Bon dia a tothom. Soc l'Eulàlia Pla, la subdirectora de recerca i de formació directiva de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. I us dono la benvinguda en nom de la directora de l'escola, la senyora Marta Felip, que per problemes d'agenda finalment no ha pogut estar aquí entre nosaltres. Dir-vos que des de l'escola acollim amb molt d'interès aquest seminari web sobre l'entorn educatiu i les agendes compartides orientades als objectius de desenvolupament sostenible fixats per les Nacions Unides per l'any 2030. No? Com a centre educatiu, compartim plenament aquest enfocament, no? Des del document que avui es presenta, que té moltes connexions amb els projectes de formació i de recerca que estem desenvolupant. L'escola està compromesa amb el desenvolupament de competències, valors, actituds i noves actituds que ens ajuden a ser, ens puguin ajudar a ser societats molt més sostenibles, inclusives i justes. No? En l'àmbit de la recerca, precisament aquest any, vam crear a finals d'any 2020 un mercat de reptes proposats pels propis directius públics a través que estem tirant endavant a través de la convocatòria de subvencions a treballs de recerca sobre administració pública i polítiques públiques. No? I en el que fomentem, sobretot, una recerca col·laborativa entre acadèmics, empleats públics i també agents socials per tal d'identificar noves solucions als reptes socials que tenim davant. També la formació, i sobretot en els àmbits del postgrau i els màsters que ens són propis, contribuïm a crear aquests contextos d'aprenentatge basats en reptes reals de la societat, no? I orientem els resultats finals dels treballs dels postgraus i dels màsters a la cerca de solucions en aquests reptes, no? Perquè realment puguin ser aplicats en les polítiques que tirem endavant. Per això, el document que presentem avui sobre l'entorn educatiu i les agendes compartides orientades als ODS ens sembla que són molt útils i, sobretot, les propostes metodològiques que s'hi plantegen. No? A més, el seminari d'avui ens permetrà reflexionar conjuntament sobre les dificultats i oportunitats que tenim al davant. Sense més, passo la paraula a Lluís Juncà, director general de Promoció Econòmica, Competència i Regulació del Departament de la Vicepresidència i d'Economia i Hisenda, que és l'organisme editor del document i també la unitat impulsora d'aquest seminari. Endavant, Lluís, com vulguis. Gràcies. Bé, bona tarda. Gràcies per la introducció i també gràcies als organitzadors del seminari per convidar-me a fer aquestes paraules d'introducció. Com bé sabeu, des de la Direcció General de Promoció Econòmica som un dels impulsors de les agendes compartides que intentem aprofitar la força del Departament d'Economia i sobretot també la força dels fons europeus que en part gestionem des de la Direcció General per impulsar les agendes compartides que, en definitiva, són una metodologia per sumar esforços d'agents diversos per abordar els reptes del territori i, en aquest cas concret, també dels ODS de manera més efectiva. Deixeu-me fer una petita pinzellada de marc d'on som, que em sembla que és adient, perquè segurament amb el context del coronavirus veiem més que mai que alguns dels canvis que ens semblava que vindrien però que potser no acabaven d'arribar s'han accelerat. No? De fet, algun autor està anomenant aquesta etapa que ve ara com l'etapa de la gran acceleració, que és un nom una mica intimidatori, però que ens ajuda a posar-nos les piles perquè, d'alguna manera, ens ve a dir que és un moment de canvi, un moment de fer coses segurament diferents i un moment d'arromangar-nos. I a Catalunya, segurament, una de les poques eines que tenim és l'eina de la col·laboració entre tots els diferents estaments o els actors que hi ha a la societat i justament d'això va les agendes compartides, de saber col·laborar millor. Per tant, nosaltres ens sentim que el marc ens dona encara més raó per intentar impulsar les agendes compartides. Ens sembla que és l'època de la col·laboració i ens sembla que, a més, com deia abans, Catalunya ha d'aprofitar al màxim aquesta eina perquè tampoc no en tenim moltes altres de poderoses i segurament en allò en què hem d'excel·lir és en la capacitat de col·laboració, en la capacitat d'alinear els interessos de diferents actors per fer front als reptes que tenim com a societat. I en aquest cas concret, la implicació dels joves en aquestes iniciatives és fonamental, no només perquè són el futur, com es diu sempre, sinó perquè són la font d'energia i d'innovació que segurament ens fan falta. I, per tant, hem de saber aprofitar tot el talent que hi ha als centres educatius repartits arreu del territori per fer front a aquests reptes que tenim com a societat. I entenem, doncs, que mitjançant la implicació en les agendes compartides,
el professorat i l'alumnat es poden implicar en les dinàmiques del territori, col·laborant amb les administracions, amb empreses, amb entitats ambientals i socials, per adreçar els reptes que té el territori. I això, que dit així, pot semblar molt teòric o molt fins i tot complicat, creiem que ja està passant, i de fet, d'això va també avui al seminari, perquè avui us presentem aquest document de l'entorn educatiu, les agendes orientades als ODS, que és un treball en el qual han participat persones d'àmbits molt diferents i que expliquen exemples concrets de com hem anat fent casos d'èxit d'agendes compartides i de metodologies que ens sembla que hem d'ampliar, que hem de fer més replicables arreu del territori. I que bàsicament té dos objectius, que és formar joves més conscients i més compromesos amb els reptes del seu entorn i, sobretot, aplicar, utilitzar, saber aprofitar aquest professorat i aquest alumnat perquè trobem maneres més eficients de fer repte i de solucionar els reptes que tenim com a societat. Per tant, fet aquesta breu introducció de context, em limito a donar una mica d'estructura del que vindrà ara, que és que tenim dues intervencions. Primer, intervindrà l'Arnau Caral, que és el director del Consell Assessor per al Desenvolupament Sostenible i responsable de l'Agenda 2030 a Catalunya, que ens parlarà de l'educació en el marc de l'Agenda 2030. I a continuació, la Tatiana Fernández, que és el cap de l'àrea de promoció econòmica i que és la persona que coordina tot aquest treball, ens presentarà el document Entorn Educatiu i Agendes Orientades als ODS. I finalment tindrem dues taules rodones, una amb els centres educatius i una altra amb les entitats del territori que ens parlaran des de la seva experiència. En tot això, hi haurà possibilitat per al debat i per les preguntes. Us animo que les feu arribar, ja sigui pel xat o pel tauler del Miro. I res, espero que sigui ben productiva aquesta sessió, que aprenguem i que, sense més dilacions, dono la paraula a l'Arnau Caral. Moltes gràcies, Lluís, per la presentació i per la invitació tant doncs, el Departament de la Vicepresidència d'Economia i Hisenda com doncs, l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. He de reconèixer que estic una mica cohibit quan se'm presenta com el responsable de l'Agenda 2030, quan és una cosa de tots. L'Agenda 2030, precisament, estem intentant que sigui una cosa compartida i aquí el món de l'educació és clau. Jo crec que aquí ho sabeu, tots ho sabeu, els que esteu assistint, però sapigueu que és, com explicarem ara, més que mai, doncs és el vostre torn. Llavors, estic molt content, diguem-ne, com a persona que lidera aquest equip que està seguint, que està coordinant la implementació d'Agenda 2030 a Catalunya i que estem també seguint doncs, què està passant en altres països. Doncs, deixeu-me que us digui que és un goig poder veure doncs, aquest treball d'agendes compartides no? en l'àmbit de l'ensenyament o l'educació per assolir els ODS i perquè és una mostra clara no? com el propi sector s'estructura per intentar transformar, com dic jo, el món des de Catalunya doncs, amb aquest element tan potent a nivell de transformació com és l'educació. Per tant, enhorabona pel document. I tant, doncs, no, pel que fa a nosaltres, diguem-ne, en farem tota la difusió que pertoqui en el marc de les plataformes en les quals estem. L'Agenda 2030, com sabeu, s'aprova el 25 de setembre del 2015. Per tant, ara, diguem-ne que... I és pel 2030, per tant, diguem-ne, ara només faltarien només, doncs, 9 anys per assolir-la. I és una agenda que és absolutament, diguem-ne, neix amb la voluntat de ser transformadora, neix amb una visió absolutament transversal i neix amb una visió, parteix des de la lògica de l'urgència per fer front doncs, a l'emergència planetària, que és una emergència ambiental, és una emergència social, és una emergència econòmica, és una emergència o la constatació de les, cada cop més d'un món desigual i un món doncs, que planteja reptes molt importants pel futur doncs, de la humanitat. Llavors, per tant, és una agenda que neix amb aquest objectiu. Amb aquests 17 ODS, entenc que tothom entenc que els ODS són els objectius de desenvolupament sostenible, però amb aquests 17 ODS que assolir com a màxim a l'any 2030. Per tant, com a molt tard el 2030, tot i que alguns s'han d'assolir doncs, abans.
un d'aquests ODS, és el que tots s'han entrelligat i, per tant, és molt difícil, doncs, discernir quin és més important que l'altre, tots ho són, però alguns segurament són més transformadors que altres, doncs hi ha un dels ODS, que és l'ODS número 4, ja ho sabeu, que és el de l'educació, que bàsicament el que proposa és garantir, o es marca, com es marca, diguem-ne, garantir una educació inclusiva i equitativa de qualitat, i també es marca promoure oportunitats d'aprenentatge al llarg de la vida per a tothom, aquest seria el titular. I l'estructura té 7 fites. Sabeu que l'agenda són 7 objectius i 169 fites. D'aquestes, de l'ODS 4 en té 7, de les quals 6 són molt, diguem-ne, de com transformem el món de l'educació, com garantim, per exemple, com vetllem perquè tots els nens i totes les nenes acabin els cicles de l'ensenyament primari i secundari, val? Que l'agenda 2030 ha de ser gratuït, equitatiu, de qualitat i que ha de produir resultats escolars que siguin eficaços. També ens parla, la segona fita és vetllar perquè totes les nenes i tots els nens tinguin accés als serveis d'atenció i desenvolupament en la primera infantesa i hi ha un ensenyament preescolar de qualitat per tal que estiguin preparats per l'ensenyament primari. Val? També permetent l'Agenda 2030 assegurar l'accés en condicions d'igualtat per tots els homes i dones a una formació tècnica, professional i superior de qualitat. Val? També proposa, també es marca, amb la quarta fita, augmentar de forma substancial el nombre de joves i persones adultes que tenen les competències necessàries per accedir a l'ocupació, al treball decent i l'emprenedoria. I aquí estem parlant, veieu que estem parlant de diverses, d'alguns, van sortint ODS per aquí vinculats. També hi ha un punt important que és l'educació. A l'educació cal eliminar les disparitats de gènere i cal garantir l'accés en condicions d'igualtat de les persones vulnerables, els pobles indígenes, els nens i les nenes en situacions de vulnerabilitat, a tots els nivells d'educació i a la formació professional. I, finalment, també es marca que cal garantir que tots els joves i una part substancial dels adults tenen competències de lectura, escriptura i aritmètica. Evidentment, és una agenda global i, per tant, aquí heu d'entendre que hi ha alguns països on això no es produeix. Però a part d'això, i aquest és un punt molt important, com també va explicant la UNESCO en molts dels seus documents, la setena fita és garantir que tot l'alumnat adquireix els coneixements teòrics i pràctics que fan falta per promoure el desenvolupament sostenible. Això vol dir adoptar estils de vida saludables, sostenibles, vol dir drets humans, respecte als drets humans, vol dir que ha d'entendre que ha de tenir una capacitat per impulsar la igualtat de gènere, per promoure la cultura de la pau i la no violència. És una educació que ha de fomentar la ciutadania mundial, la valoració de la diversitat cultural i també la contribució de la cultura al desenvolupament sostenible. Per tant, l'educació és un objectiu en si mateix, però també és una via per assolir la resta dels ODS. Val? I aquest és un punt important. I diguem-ne que tota la vida, tot sempre l'educació ha estat present a les agendes polítiques internacionals, però en aquest punt l'Agenda 2030 el que fa és que posa l'accent molt en la seva qualitat. I és important, hi ha les paraules de l'anterior director general de UNESCO, també comentava que per primera vegada aquesta agenda de 2030 es vol anar més enllà de l'analfabetisme per centrar-nos en entorns d'aprenentatge i en nous enfocaments d'aquest aprenentatge per tal d'assolir una més justícia, diguem-ne, més equitat social i més solidaritat a nivell global. És una de les primeres vegades, també, i això ho remarquen molt, per exemple, dues persones que valoro molt, que són Joana Maria Vidalta i la pastora Martínez, que van fer un article sobre l'Agenda 2030 a la revista Idees, on diu precisament que l'Agenda 2030, per primera vegada, l'abast d'educació no és només, diguem-ne, com a tema universal, sinó que es concep també l'educació com un element transversal,
com quelcom, com alguna cosa que es desenvolupa al llarg de la vida de totes les persones. Val? I per això està reflectit en les metes. I finalment també és una agenda, el professorat és considerat com un agent transformador, un agent clau per aquesta transformació de la ciutadania, com a facilitador d'un aprenentatge que ha d'entendre la diversitat i desenvolupar competències per viure junts i protegir l'entorn, el medi ambient. Malgrat això, a l'Agenda 2030, el que ens trobem és que era molt difícil, i abans de la Covid havíem aconseguit, no, estàvem lluny de assolir l'objectiu marcat, l'ODS número 4, però havíem avançat. La Covid, les dades que ens proporciona la Covid són realment molt dures, molt dures, i ens posen, diguem-ne, ens paren enrere amb algun dels guanys que havíem assolit a nivell mundial. Penseu que a nivell mundial, abans de la Covid, havíem passat d'un 25% de població de nens i joves fora de l'educació primària a nivell mundial, l'havíem passat fins al 17% el 2018. Val? Tot i això, encara teníem, diguem-ne, 258 milions de nens i joves que estaven fora del sistema educatiu, val? Dels quals tres parts vivien a l'Àfrica subsahariana i al sud d'Àsia, i bàsicament això ha de tenir present que afectava més, diguem-ne, a les noies que als nois. Ara bé, abans de la Covid es parlava de les projeccions de Nacions Unides, ja estaven parlant que més de 200 milions de nens estarien fora de l'escola el 2030 i que només un 60% dels joves acabarien l'educació secundària a nivell mundial. Ara bé, la Covid, com us podeu imaginar, les dades que porta són terribles. Estem parlant que des de l'època més dura del confinament, que s'ha anat allargant, vam arribar a tenir 1.500 milions de nens fora de les escoles, amb les escoles tancades. És una part molt important, és un 90% de la població dels alumnes. En aquests moments estem parlant que la distància, l'educació a distància era impossible i, per tant, hi havia més de 500 milions de nens que no han tingut accés a aquesta educació a distància perquè no hi havia les opcions telemàtiques. I a sobre que moltes escoles, en molts països, les escoles no són només un lloc per rebre formació, sinó que són llocs en els quals els nens també són centres de salut o que fomenten la salut, garanteixen l'alimentació de les criatures un menys una vegada al dia, i tot això ha estat, diguem-ne, fora del sistema. Bé, aquí diguem-ne que retes són importants i, per tant, diguem-ne que no estem encara en fase de solució als ODS. A nivell de Catalunya hi ha dades que també, les últimes dades que hem publicat, en els indicadors dels ODS, ens diuen, ens donen dades alarmants. Tenim un 19% del 2019, i estan parlant d'un 19% d'alumnes catalans que abandonaven prematurament els estudis, val? Molt per sobre la mitjana europea, i això principalment entre els nois, un 24%, i sobretot en les persones nascudes a fora de la Unió Europea. Això lliga amb aquesta taxa d'atur que entre els joves de 16 a 24 anys estava almenys el quart trimestre de 2020, també amb aquestes pors del Covid, amb el 38%. Per contra, amb aquesta agenda 2030 que és tan transversal, parlem d'educació superior, un 40% del nostre país tenia, la població tenia estudis superiors, molt per sobre de la mitjana europea, i en canvi la formació professional presenta alguns problemes crònics. I pel que fa a la població, la formació al llarg de tota la vida, la població que hi accedeix és només un 10% per sota de la que fixa a escala europea. I a sobre, aquest percentatge correspon bàsicament a persones que ja han cursat estudis superiors, amb la cosa no es compensa les desigualtats educatives existents. A partir d'aquí, jo crec que hi ha molts reptes. Almenys el CATS va fer un informe, que us recomano, que és Transformar Catalunya, Millorar el Món, en el qual proposàvem al govern doncs, què havíem de fer per assolir l'ODS número 4, i aquí parlàvem de garantir, per exemple, la qualitat de l'educació obligatòria a través d'una visió holística d'aprenentatge que superés les dicotomies tradicionals entre aspectes cognitius, emocionals i ètics. Parlàvem de fomentar l'aprenentatge de competències per un entorn canviant,
que requereix una adaptabilitat i rapidesa, treball d'equip, gestió d'informació, pensament crític, capacitat de comunicació i resolució de problemes, reforçar la detecció primerenca de les dificultats d'aprenentatge i aplicar mecanismes d'acompanyament i reforç que siguin personalitzats. Estàvem dient de proposar reforçar i diversificar els serveis educatius municipals pels infants de 0 a 3 anys i les seves famílies, sobretot en barris més pobres. En resum, eren 15 propostes, l'última dels quals és de millorar la inversió en educació. Jo crec que aquí, a partir d'aquest informe, el govern va elaborar un pla, que és el Pla Nacional de l'Agenda 2030, en el qual hi ha 80 compromisos vinculats directament a l'ODS 4. Són compromisos a assolir entre el 2018 i el 2030, dels quals 60 pertany a l'educació, el Departament d'Educació, 23 venien del Departament de Treball, Afers Socials i Família, 9 d'exteriors, 5 de presidència, 2 de cultura i 1 de territori, i a partir d'aquí doncs, estem fent el seguiment i estem fent la implementació d'aquests compromisos. I a partir d'aquí, el que també tenim, perquè si voleu consultar-los és interessant, tenim una proposta de 7 indicadors, o sigui, Nacions Unides, IDESCAT i el CATS estan treballant per aterrar a Catalunya els indicadors dels ODS d'Eurostat, on hi ha 7 indicadors concrets sobre educació, estan publicats des del mes de setembre de l'any passat i, per tant, també us recomano que aneu veient. Són indicadors d'abandonament prematur als estudis, la població amb estudis a nivell terciari, participació en educació infantil, baix rendiment en lectura, matemàtiques i ciències, taxa d'ocupació, les graduats recents, etc. I això ho fem per Catalunya en comparació amb Espanya i en comparació amb Europa. En resum, jo crec que en aquests moments de l'educació, més que mai, si l'educació era important, l'ODS 4 era important ja amb aquesta idea de com transformem, com millorem la formació, com reduïm l'abandonament escolar, etc. Però també com des de l'educació podem ajudar doncs, a crear ciutadania molt més preparada per entendre el món i sobretot per treballar de forma col·laborativa, amb sentit crític i, per tant, entendre el món i trobar solucions, no?, a aquests reptes que tenim plantejats a escala global i a escala catalana. Llavors, a partir d'aquí, més que mai, amb aquest nou entorn, amb aquesta nova normalitat que mai serà normal, i també vull dir nova normalitat de la Covid, crec que l'educació, més que mai, té el seu rol. Jo crec que he arribat ja al límit del meu temps. Us passaré una sèrie de documents que crec que són que poden ser del vostre interès, bàsicament documents que provenen de la UNESCO i altres, i en tot cas li demanaré doncs, a la Tatiana que ingressa a l'escola que ho puguin compartir amb vosaltres. I jo, per tant, deixaria aquí aquesta introducció molt resumida sobre la importància de l'educació en relació als objectius de desenvolupament sostenible. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Arnau. Moltes gràcies per aquesta presentació tan estimulant i que convida a la reflexió i, sobretot, a l'acció. Bona tarda a tothom. Com m'ha dit abans el director, jo em centraré en el document l'entorn educatiu i les agendes compartides orientades als ODS, que és el resultat preliminar d'un treball col·laboratiu que vam iniciar l'any 2019. El document l'hem escrit amb el Dani Bernard i la Montserrat Romagosa, si bé hi han participat moltes altres persones. Llavors, compartiré pantalla perquè tinc algunes diapositives. En principi, entenc que es veu bé la presentació. Una part important del document que presentem avui són els 5 annexos amb 5 casos pràctics de centres educatius, universitats, centres d'FP i centres d'educació secundària. Aquesta jo diria que potser és la part més interessant del document. Llavors, en la presentació, jo el que no faré és entrar en els detalls del document, està disponible a internet, tots teniu l'enllaç i probablement molts de vosaltres ja l'heu llegit. Em centraré sobretot a explicar el context del document i el perquè de la proposta d'implicar l'entorn educatiu amb agendes compartides que abordin els reptes del nostre entorn. No? Després de la meva intervenció, doncs, els protagonistes d'alguns dels casos pràctics que es recullen en el document explicaran les seves experiències. Aquest document s'emmarca en una línia de treball que hem iniciat des de l'àrea de promoció econòmica i que va dirigida, sobretot,
a contestar o a trobar respostes a una pregunta que és molt simple però molt difícil de respondre, no? La pregunta seria de per què els esforços que fem per adreçar els grans reptes tenen tan poc impacte en el nostre entorn, no? Tots estem treballant per resoldre grans reptes, però al final veiem que les coses no canvien, que aquests reptes no se solucionen, no? És una pregunta molt existencial, de difícil resposta, però que és molt important per donar sentit a la nostra feina que fem, tant els que estem a les administracions públiques, sobretot, i també als centres educatius, no? La pregunta també seria de per què, malgrat que estem tots conscienciats, que tots tenim coneixement, tenim les tecnologies, tenim les eines per adreçar els grans reptes i els grans problemes, aquests reptes continuen a incrementar-se, per què com a societat també no aconseguim avançar i aconseguir allò que desitgem la majoria de les persones, no? Tots estem d'acord en grans temes, però després no som capaços d'avançar cap allà i les altres accions no tenen l'impacte que voldríem, no? El cas més paradigmàtic seria el canvi climàtic. Llavors, des de fa 2 anys, com deia, doncs estem treballant en buscar amb diferents aproximacions respostes a aquesta pregunta. Llavors, nosaltres ens adrecem sobretot, la nostra feina s'adreça sobretot a promoure polítiques públiques que siguin més efectives per adreçar els reptes de la societat, sobretot a partir de la col·laboració de manera diferent, trobar noves formes de col·laborar entre administracions públiques, centres educatius, empreses, entitats del tercer sector, ciutadania. I l'eina que hem trobat seria la de les agendes compartides. Ens agrada molt parlar d'agendes compartides. Llavors, si tornem a la pregunta, serà la meva primera part d'intervenció serà una mica filosòfica, diguéssim, però crec que és important plantejar aquestes preguntes, no? Tornem a la pregunta que deia abans i és de per què, malgrat tots els nostres esforços, allò que fem té tan poc impacte en el nostre entorn. Llavors, podríem dir que una resposta seria que hi ha una desconnexió entre, d'una banda, la consciència que tenim tots dels problemes o fins i tot de la nostra declaració d'intencions i de voluntats, hi ha una desconnexió d'això amb l'acció tant a nivell individual com a nivell col·lectiu. És a dir, som conscients dels grans reptes que tenim, tots coincidim que cal avançar cap als objectius de l'Agenda 2030, tots volem sentir-nos part d'aquesta agenda internacional per un món millor, tots des del nostre àmbit estem impulsant accions, activitats, contribuint-hi, però al final què passa? Doncs que a l'hora de la veritat, en el nostre dia a dia, doncs al final, si mirem críticament el que fem el dia a dia, doncs veiem que seguim creant i provocant col·lectivament i individualment moltes vegades doncs les coses que ningú voldria, no? Destrucció del medi ambient, increment de desigualtats socials, etc. Per tant, necessitem urgentment desenvolupar capacitats, desenvolupar eines perquè aquesta consciència col·lectiva que tenim en relació amb els reptes de la societat es transformi en acció col·lectiva per adreçar aquests problemes que tant ens preocupen. I això només ho podem fer des de la col·laboració i des del que podríem anomenar una consciència d'ecosistema. És a dir, quan pensem actuacions, hem de tenir en compte, hem de tenir present l'ecosistema, l'entorn, no les seves parts individuals. Això que sembla molt filosòfic té una traducció pràctica, no? Què vol dir a la pràctica? I a vegades, per contestar una pregunta d'aquestes, no hi ha una resposta simple, però a vegades és més fàcil explicar el que no és. Aquest quadre ens pot ajudar a fer-ho, ens pot ajudar a explicar-ho. Aquest quadre el que fa és plantejar que a la nostra societat coexisteixen 4 tipus, podem dir, de sistemes operatius. És a dir, 4 tipus de sistemes o de patrons que determinen com funcionen els subsistemes de la nostra societat, no? Si ens aturem un moment per pensar en el funcionament dels subsistemes que ens envolten, un subsistema és una família, pot ser una aula, pot ser una escola, una empresa, una comunitat de veïns, un municipi, una regió, tot això són subsistemes, no? Que relacionen una sèrie de persones i d'elements. Doncs si ens preguntem quin és el funcionament d'aquests sistemes, podem veure que en molts casos aquests sistemes estan governats per jerarquies i autoritats, tenim altres sistemes que es mouen més per l'eficiència i el mercat, tenim que busquen un resultat immediat, no? Després tenim molts sistemes centrats en l'usuari,
Per exemple, quan parlem de medicina personalitzada, focalitzada en el pacient. Quan parlem del sistema educatiu, doncs també diem que hem de promoure un aprenentatge focalitzat en l'alumnat. I en aquests sistemes centrats en l'usuari, no? En el qual les coses individuals són l'important, què passa? Doncs que al final, si mirem, doncs, estan governats per els grups d'interès organitzats. És a dir, el fet de com organitzem el sistema o d'OCAM, tot està relacionat. És a dir, si estem pensant en un sistema molt centrat en l'usuari, al final els grups d'interès són els que dominen tots els interessos. Amb el debat dels fons europeus on està claríssim, no? Tothom té claríssim que els diners d'Europa venen i que les grans empreses, els grups organitzats, seran els que seran capaços de capturar aquests diners. Aquests tres sistemes, regits per les jerarquies, l'eficiència o focalitat en l'usuari, el que hem vist és que no ens funcionen per adreçar els grans reptes de la societat. Si volem adreçar-nos cap a l'objectiu que tots volem, aquests sistemes no ens són útils. I això no ho veiem només nosaltres, sinó que això ho ha vist la Unió Europea, la Comissió Europea, a nivell internacional està claríssim, no? Per això l'Agenda 2030, per això el Green Deal, el que volen és promoure l'acció col·lectiva a partir de que les persones, les entitats, prenguem consciència sobre aquests grans reptes de la societat com el canvi climàtic. Llavors, el que aspiren o el que volen contribuir a aquestes grans agendes internacionals és avançar cap a la casella que tenim marcada en rosa en el quadre, la de baix a la dreta, no? Llavors, en un sistema centrat en l'ecosistema, per exemple, en el cas del sistema educatiu, doncs què implicaria això? S'implicaria que el sistema educatiu es focalitza en l'activació del coneixement profund. La prioritat és formar persones compromeses en capacitat d'acció transformadora. Si mirem el nostre entorn, veiem que si bé hi ha casos en què sí que hi ha escoles o poden haver línies d'educació que sí que estan apostant per aquesta via, la major part de les escoles o de centres educatius o d'universitats doncs no estan encara en aquests, no funcionen per aquest sistema operatiu, podríem dir, no? Llavors, si cadascú de nosaltres del nostre àmbit no som capaços de treballar amb aquesta consciència d'ecosistema, pensant més enllà de les nostres institucions, dels nostres interessos individuals, de la nostra feina concreta, doncs serà molt difícil que com a societat puguem donar resposta als grans reptes, puguem assolir els objectius de l'Agenda 2030. Llavors, la majoria de les que esteu avui aquí, en aquesta sessió, sou persones que treballeu al sistema educatiu i a les administracions públiques. Llavors, el seminari d'avui i el document que presentem van precisament d'això, no? De com podem trobar maneres de col·laborar junts per una societat millor i, sobretot, implicant els joves. Perquè, actualment, amb les nostres accions, amb les nostres decisions, estem condicionant el futur que els tocarà viure. Per tant, és imprescindible que els joves participin activament en les decisions que determinaran com serà la nostra societat en els propers anys. Entenc que la majoria de vosaltres ja deveu haver fullejat o llegit el document i, per tant, haureu vist que el document no es planteja com un manual d'instruccions o com una guia didàctica, sinó que el document el que fa és recollir els aprenentatges de persones de les administracions, d'entitats del territori, de centres educatius, que estem treballant amb aquest objectiu compartit. I proposa i planteja enfocaments i propostes que poden inspirar i ajudar altres persones i entitats. Podem dir que allò que busca el document és promoure un aprenentatge orientat a l'acció transformadora i compromès amb la societat. L'objectiu, al final, és promoure un aprenentatge que faci que els joves esdevinguin persones compromeses amb la societat, persones capaces de qüestionar-se la seva manera de veure i entendre el món i el seu entorn, sobretot que disposin de perspectives i d'eines que els permetin esdevenir un agent transformador, no? I per fer-ho no hi ha receptes màgiques. Però el punt de partida de la metodologia que proposem és la col·laboració activa entre centres educatius i entitats del territori. O sigui, aquest és el punt de partida. Aquesta col·laboració hem vist que és imprescindible per implicar els joves en les dinàmiques i els processos per desenvolupar solucions als reptes del seu territori
i els problemes també de les persones amb els que conviuen aquests joves en el seu territori, no? Per adreçar problemes ambientals i socials. Plantejar que centres educatius treballin de mà a mà amb administracions públiques i entitats del tercer sector del territori és una utopia o és factible, no? Llavors, per sort, avui a Catalunya podem dir que no és una utopia, que és una realitat cada vegada més habitual, si bé encara molt menys habitual del que voldria. Hem de dir i hem de reconèixer que no és gens fàcil, que a més cada territori, cada cas és molt diferent. El que hem trobat que és que allò que és comú a tots els casos d'èxit és la implicació i el compromís tant dels docents com de les persones de les entitats del territori. Sense aquest doble compromís, això és molt difícil. Llavors, si hem tingut l'oportunitat de llegir els casos pràctics que recull el document, veureu que hi ha moltíssimes maneres diferents d'enfocar-ho. I hem de dir que, tot i que en cap cas l'èxit està garantit, tampoc podem parlar en cap cas de fracassos, perquè el que és realment interessant és aquest procés de desenvolupament i de descoberta de noves maneres de treballar i d'incidir en el sistema, perquè el que hem vingut fent fins ara no funciona. I, per tant, hem de descobrir, hem d'explorar les noves maneres de poder incidir en el sistema i de fer que els joves puguin incidir en aquest sistema. Una altra cosa que sí que hem constatat és que la col·laboració entre els centres educatius i les entitats del territori és més fàcil quan aquests territoris tenen una agenda compartida per adreçar reptes, tenen una estratègia clara, han identificat problemes i els volen treballar i els estan treballant amb entitats del seu territori. Llavors, a Catalunya hi ha molts territoris que estan implementant i desenvolupant agendes compartides centrades en temes molt diversos, perquè cada territori és molt divers. Tenim agendes compartides en temes d'inclusió social, en temes de dependència de les persones grans, agendes centrades en el fenomen de la despoblació, en la transició cap a l'economia circular, agendes orientades al residu zero, agendes orientades a problemes ambientals, a la transició energètica, a la transformació urbana també hi ha unes quantes. I el que sí que hem vist és que en els territoris que impulsen i articulen aquestes agendes compartides per adreçar aquests reptes, és molt més fàcil articular aquestes oportunitats de col·laboració amb els centres educatius. Una altra cosa que hem vist també és que perquè aquesta metodologia funcioni, les entitats del territori, especialment les administracions públiques, han de creure-hi i han de fer-hi una aposta. Han de proposar reptes rellevants i han d'estar disposades a fer un acompanyament a l'alumnat perquè pugui treballar en reptes reals amb entitats i persones del territori. I aquí l'entesa i la complicitat entre el professorat i les entitats del territori és la clau de l'èxit. I per això sí que no hi ha receptes màgiques, sinó que depèn de les persones. Però quan parlem d'educació sempre tenim com la tendència a posar tota la responsabilitat al professorat. I el professorat, sense la col·laboració de les entitats que treballen amb els reptes del territori, tampoc poden aconseguir això, no? Les dues parts són molt importants. Si en un territori, tenim un territori que té una agenda compartida amb unes estratègies clares, uns reptes identificats, uns problemes amb moltes entitats implicades que ja estan treballant i tenim centres educatius que també estan participant en aquestes iniciatives, doncs ja tenim molt de guanyat. Però no ho tenim tot fet encara, no? El següent pas és identificar i definir els reptes en els quals treballarà l'alumnat. I això és més difícil del que sembla. Perquè l'objectiu no és que es reuneixin persones en una sala, que es reuneixin funcionaris, que es reuneixin empreses, que facin llargues llistes de reptes, de problemes, perquè els hi passin al professorat, perquè el passi als alumnes i puguin anar treballant en aquests reptes que els hi plantegen. Això no és útil per als objectius que hem plantejat, perquè al final el que volem, i no hem d'oblidar, és formar persones compromeses amb la societat i motivades per l'acció transformativa. Llavors, és molt important identificar bé els reptes. Han de ser reptes que siguin rellevants per l'ecosistema, per al territori, per un col·lectiu. Cal que siguin reptes interessants i atractius per als estudiants. O sigui, han de ser ambiciosos i globals aquests reptes, però a la vegada han de ser concrets i específics, perquè els reptes molt complexos són difícils d'entendre i d'abordar,
Ara bé, els que són simples doncs tampoc tenen gaire interès, no? I no conviden a aquesta acció transformativa ni a pensar en creativitat. Per tant, la metodologia, el document, el que proposa és treballar a partir de reptes rellevants, encara que siguin complexos. L'important és que siguin problemes rellevants per la gent que viu al territori, perquè és que si no, això doncs no perd una mica el sentit, no? Llavors, una cosa molt important és adaptar el repte de manera que es pugui abordar amb els recursos disponibles. Al final, doncs, els centres educatius estan molt constringits per el temps previst, els coneixements i les competències adquirides per l'estudiant, no? Que al final tindran a veure amb l'edat, també amb l'itinerari educatiu. Llavors, clar, en molts casos, l'alumne no ha de treballar tot el repte complex, sinó que pot treballar un problema concret relacionat amb un repte més complex, un problema que afecti un col·lectiu determinat o una entitat del tercer sector de la seva ciutat i o una tipologia d'empreses. L'objectiu, al final, és que els alumnes, les alumnes identifiquin i analitzin les causes, els impactes d'aquests problemes, formulin propostes de solució. En alguns casos, doncs, sobretot si és formació professional, doncs poden desenvolupar prototips per implementar-les. Però el que és molt important és no perdre el sentit d'estar contribuint a un repte més gran que és important per a la societat. Llavors, insistim molt en aquesta guia, si l'heu mirat, és que sempre aquests problemes, aquests reptes que es treballen, han d'estar molt contextualitzats, perquè al final la reflexió i l'orientació i l'empoderament del jove de que vegi que és possible canviar coses, transformar, contribuir a avançar cap a uns objectius que són els que volem tots, doncs això és molt important. Llavors, la manera de plantejar els reptes i els problemes i la manera d'abordar-los en gran part depèn de si es tracta de problemes complexos, problemes complicats o problemes simples. En el document això s'explica amb molt detall la diferència entre aquests tipus de problemes i es plantegen enfocaments diferents per adreçar-los i també en molts casos pràctics. Llavors, amb això donaria per acabada la meva intervenció. L'Adriana ara donarà pas a les taules rodones per conèixer de primera mà l'experiència dels centres educatius. Gràcies. Moltes gràcies, Tatiana, per aquesta presentació tan interessant i inspiradora. Abans de començar amb les taules rodones, vull recordar a les persones participants, assistents, que hi haurà una part de debat final d'aproximadament 30 minuts. I, per tant, us demanem que ens aneu fent arribar les vostres preguntes i comentaris. En aquest cas, hem creat un taulell de l'eina col·laborativa Miro per recollir els vostres comentaris i preguntes. Podeu ingressar-hi amb l'enllaç que ara compartiré al chat, d'acord? Bueno, veureu que hi ha tres espais de recollida de preguntes i comentaris. Un espai de preguntes dirigides cap a la primera taula rodona dedicada a l'experiència en els centres educatius. Un segon espai dedicat a la segona taula rodona dedicada a l'experiència d'entitats del territori. I un tercer espai dedicat a preguntes generals sobre el document que presentem avui. Així mateix, si us sentiu més còmodes, també podeu fer-nos arribar els vostres comentaris i preguntes pel chat, que després els traslladarem al taulell de Miro. Dit tot això, ara dono pas a la primera taula rodona sobre la visió i l'experiència dels centres educatius, que serà moderada pel Xavier Ariño, cap del gabinet del rector de la Universitat Autònoma de Barcelona. Xavi, endavant. Molt bona tarda. Gràcies, Adriana, i gràcies als organitzadors per aquesta oportunitat de poder participar en aquesta taula rodona de centres educatius. Jo ara, molt breument, m'agradaria fer una petita reflexió al voltant del que està explicant Tatiana. I a mi m'ha impactat la frase aquesta de reptes rellevants per a la societat i atractius pels estudiants. Jo crec que una mica és com un gran resum, perquè, de fet, almenys des del punt de vista de la universitat, quan parlem d'educació i recerca orientada a reptes, algú podria dir, bueno, això tampoc és especialment nou i possiblement per molts de vosaltres no ho és, ja ho heu fet, ho heu experimentat o coneixeu gent que ho està fent. No? En recerca, de fet, és relativament freqüent i ha molt associat a aquest concepte tradicional de la recerca aplicada. Però és que l'enfocament que aquí es proposa va molt més enllà. I aquí estem parlant de l'acció col·lectiva,
Acció col·lectiva orientada a donar resposta als reptes territorials, que també, per la seva banda, són identificats de manera col·lectiva a través de processos participatius, de cocreació. I aquests processos col·lectius també permeten articular, això tan repetit, de les agendes compartides, articular-les i desenvolupar-les, compartides pels diferents agents del territori, i arriben a ser autèntiques fulles de ruta per donar respostes als reptes i avançar en aquest sentit cap a això que parlem d'aquesta transformació cap a la sostenibilitat. Però la proposta va molt més enllà de l'entorn territorial i, com ha explicat l'Arnau, amb un objectiu molt més ambiciós, que són els ODS. I treballar en aquest nivell educatiu amb l'horitzó dels ODS, ostres, dona molt més sentit a la feina que estem fent i, sobretot, li dona una perspectiva global. En qualsevol cas, i en referència a aquesta important col·laboració entre els diferents agents del territori, el treball col·laboratiu interinstitucional i intersectorial no és gens senzill. No obstant, i aquí ve el punt d'optimisme, és que d'una o altra manera jo crec que ens n'estem sortint i s'està experimentant aquestes agendes compartides, com ha explicat la Tatiana, a nivell territorial, s'estan identificant reptes locals que estan orientats a l'ODS i s'estan començant a buscar col·lectivament aquestes respostes. Jo crec que avui tenim la sort de tenir tres casos pràctics que podran il·lustrar la mar de bé com es pot treballar a nivell educatiu amb tots aquest tipus de projectes. I per això donaria de pas ja al nostre primer punt, el nostre primer cas pràctic, que és el del Raül Curto, professor de batxillerat de l'Institut Roquetes. Raül? Hola, bona tarda a tothom. Primer que res, moltes gràcies per invitar-me a formar part d'aquest seminari i de donar la meva opinió sobre treballar en projectes orientats cap als ODS. I, bueno, en quant al que la meva opinió que havia d'explicar, hauria d'explicar quin valor li dono a aquest tipus de projectes. Evidentment, com ha dit el Xavi, té un valor molt gran. Així, en general, jo us diria que treballar en projectes pels ODS és com un canvi de paradigma en l'ensenyament. L'ensenyament, tal com l'han vist, és transmetre uns coneixements als alumnes. I si comencem a treballar pels ODS, més que transmetre uns coneixements, això canvia a formar persones que són útils per a la societat del futur, per a que sàpiguen resoldre reptes de la societat que ens enfrontem. Jo us diria que per a formar activistes per a solucionar tots aquests problemes, que n'hi ha molts. Això en general. Més concretament, jo formo part d'un dels projectes que està treballant d'aquests reptes, que es diu Lo Crit del Delta. Suposo que el coneixereu la majoria, però us faré 5 cèntims del projecte Lo Crit del Delta. És un projecte que està endegat per la Fundació Cívica Innomnium, que va escollir un problema del territori, que és la regressió del Delta de l'Ebre. Com sabeu, els últims anys el problema este s'està agreujant i cada vegada s'està accelerant més. La idea que es va tindre la Fundació Cívica va dir anem a buscar idees que surtin del territori per a intentar solucionar el problema que té el territori, que és la regressió del Delta. I es van posar mans a la feina i van demanar als alumnes que fan el treball de recerca dels instituts de les Terres de l'Ebre que en el seu treball de recerca de batxillerat busquessin idees per a pal·liar la regressió del Delta o per a frenar o per a pal·liar-ho. Com podeu veure, no és un repte fàcil per un alumne de batxillerat ni per un professor de secundària. És complicat, això. No sé si d'aquí sortiran idees que puguen frenar la regressió del Delta, però el que sí que us puc dir és que tots els alumnes que han estat participant, almenys els del nostre institut, no sé els altres, però m'imagino que també, tots els alumnes que han participat en aquest projecte han canviat la manera de veure el Delta de l'Ebre. Tots coneixien el Delta de l'Ebre i tots coneixien la seva problemàtica, però hi ha hagut un canvi radical de com l'estan veient ara i com l'estaven veient abans de fer este TDR. Ha sigut un canvi de sensibilització, no només d'ells, sinó d'ells i de les seues famílies que s'han implicat en l'OTDR. Ha sigut un canvi en els coneixements adquirits, que no ho agafen com a coneixements, sinó que ho agafen com a possibles idees per a implementar. En definitiva, així en general us diria que
que tant a nivell general com a nivell particular del projecte L'Oprit del Delta, treballar per projectes enfocats a assolir els ODS té molt de valor i és una cosa que hi hauríem d'anar. Una altra cosa que us hauria dit és les dificultats que ens trobem. També ens trobem dificultats i us podria parlar de, bueno, de moltes dificultats. Podria parlar de la manca de motivació dels adolescents per tot el que sigui acadèmic, projectes o no projectes, de la manca que tenim els professors de temps per portar a terme projectes. Però us voldria parlar més que res d'una dificultat que m'he trobat jo personalment, no jo, sinó tot un col·lectiu de professors de l'Institut Roquetes, que la titularia aquesta dificultat com la passivitat de l'administració. Parlo d'administració de la nostra administració, de l'administració dels docents, que és el Departament d'Ensenyament. No és que vulgui dir això, que el Departament d'Ensenyament no faci res per tirar endavant els ODS, que sí que ho fa. Val? Està fent molta difusió. De fet, els ODS surten a pràcticament tots els llibres de text nous, mos surten a totes les formacions que fem, a les xerrades, inclús a acadèmies privades que estic veient hi ha moltes vegades el logo dels ODS, vull dir que això ho fan molt bé. El foment de treballar pels ODS ho fan molt bé. Faltaria, segons la meva opinió i l'opinió dels professors que estem a l'Institut Roquetes, el que passessin a l'acció. Us explicaré una cosa. Si jo vull fomentar un hàbit als meus alumnes, no n'hi ha prou en que els digui, que els repeteix que han de tindre aquest hàbit. Si jo vull que treballin dia a dia els meus alumnes, a part de dir-los heu de treballar dia a dia, no us guardéssiu la feina per al dia abans de l'examen, perquè llavors això va malament. Suposo que això és un consell que els diem tots els professors als alumnes. Ara bé, si quan ve el meu torn de fer la feina, que és com corregir els exàmens, per exemple, els dic, no els he corregit avui perquè no he tingut temps, ho farem demà, i demà els dic que tampoc he tingut temps i ho faré el cap de setmana, i quan me toca a mi la feina de corregir l'examen, la faig al cap de 15 dies, potser no cal que els digui als meus alumnes que treballen dia a dia. Val? És a dir, jo he de fomentar aquest hàbit, però els alumnes han de veure que jo tinc aquest hàbit, si no, perdo tota la credibilitat. I una mica això és el que veiem en el Departament d'Ensenyament. Sí que fomenten que treballéssim el personal docent i els alumnes i el PAS que treballéssim pels ODS, però quan toca el torn de l'administració de treballar pels ODS, i més concretament en un cas que us explicaré, us intentaré resumir ràpid, sembla que no ho vagin ells, que es queden de mans creuades, no? I això ens ha passat en quan, a veure, jo personalment soc coordinador del Comitè Verd de l'Institut Roquetes, formem part de la xarxa d'escoles verdes de Catalunya, i ja fa un parell d'anys, quan va començar a sortir el problema, bueno, el problema ja fa molts anys que ha sortit, però quan ha sortit lo de la emergència climàtica, que és urgent i que no sé què, vam dir, bueno, ja que som escola verda, anem a veure què fem nosaltres com a escola verda per a pal·liar el canvi climàtic, i anem a veure què podríem fer nosaltres com a escola verda per a pal·liar el canvi climàtic. Ens vam fer com una autoauditoria a nosaltres mateixos. I vam mirar a veure totes les accions que fem quan aportem el canvi climàtic. Mirem que fomentem l'ús dels broken rolls, en més del paper d'alumini. Això eren, no recordo les quantitats, uns quants quilos de CO2 que estalviem l'any. Que fem una setmana de mobilitat sostenible, uns altres quilos, que reciclem el paper, que portem els taps de plàstic i els reciclem. Tot sumat, la suma ens sortia que al cap de l'any, en les accions que fem com a escola verda, estalviàvem uns 8.000 quilos de CO2 a l'any de tirar a l'atmosfera. Bé, està bé, 8.000 quilos són 8.000 quilos. No és molta cosa, però en un primer moment ens vam quedar satisfets. Vam dir, bé, ja fem alguna cosa, no? Contribuïm. Llavors vam veure què podíem fer. I el primer que vam fer és mirar el consum elèctric de l'institut. De fet, el nostre institut té una instal·lació fotovoltaica que generem més o menys la meitat del que consumim, ens ho autogenerem en energia solar. Però tot i això, el que consumíem, veiem que al cap de l'any estàvem tirant a l'atmosfera, no 8.000 quilos són els que estalviem en les accions que fem, ne tirem 15.000 quilos cada any en el que comprem a la xarxa elèctrica. Clar, vam dir aquí l'acció que hem de fer està claríssima. Val? En tot el que fem estalviem 8.000 quilos, un sol canvi de contracte de comercialitzadora elèctrica n'estalviaria el doble, val? 15.000. Hauríem de canviar el contracte de la comercialitzadora. I aquí comença tot el nostre periple. Això fa 2 anys, vam anar
a direcció i vam demanar un canvi de contracte. Direcció ens diu, no, és que això és un contracte marc que té la Generalitat en la comercialitzadora, no ho podem fer nosaltres, heu d'anar a nivell del Departament d'Ensenyament. Hem anat al Departament d'Ensenyament, hem anat a la xarxa Escoles Verdes, ho hem demanat en cartes, ho hem demanat de tota manera. Fa 2 anys que ho estem intentant i us diré que no ho hem aconseguit. Continuem tenint la mateixa comercialitzadora que teníem fa 2 anys atrás i continuem tirant els 15.000 quilos de diòxid de carboni cada any simplement per no fer un canvi de contracte comercial. Nosaltres ens hem plantejat, inclús ens vam plantejar tot el comitè verd, els professors dimitir, però vam dir, si estem fent un munt d'accions que ens costa moltíssim i dediquem... Raül. Resumir això, perdó. Us diré que no hem dimitit perquè al final la direcció ha pres l'acord de dir, com que no podem fer el canvi de comercialitzadora, el que farem és ampliar la instal·lació fotovoltaica, més de tindre 20 kW, lo passarem a 30. Continuem treballant com a Escoles Verdes, però la veritat és que estem això decep bastant. Si els que ens han d'empènyer cap a treballar cap als ODS es veiem que són passius, nosaltres la dificultat que ens hem trobat és aquesta. Perdó, si m'he passat del temps. Però... Gràcies, Raül. El següent cas pràctic és en David Figuereu, que és professor de l'Institut FP Carles Vallbona. David, més o menys seguint aquest esquema del valor d'aquest tipus de projectes per a la vostra institució i també una mica els reptes i els obstacles amb els que us heu trobat. Gràcies. Bé, moltes gràcies per començar. Bé, d'entrada, jo represento a l'Institut Carles Vallbona, soc el cap d'estudis de formació professional i d'entrada la singularitat, diguem-ne, dels casos del cas pràctic que il·lustra el document referit a la formació professional és que els projectes que s'han desenvolupat neixen en el marc d'una agenda compartida, no?, que fa més de 10 anys que existeix al municipi, que és el Consell per la Formació Professional i l'Ocupació de Granollers. Val? Penso que estem ja fa 2 anys que funciona i ja diferents associacions empresarials, sindicats i centres d'FP, doncs, diguem-ne, convocats per l'Ajuntament, no?, i també a la participació del Centre de Serveis a les Empreses Can Muntanyola, que és com el Servei de Promoció Econòmica de l'Ajuntament, doncs ens hem articulat, no?, una manera de funcionar, doncs, molt vinculat en un primer moment a la formació professional dual, però que el projecte pilot del territori ha introduït, diguem-ne, aquest treballar reptes que sorgeixen del territori. Concretament, com que l'Ajuntament de Granollers també està a l'agenda compartida per al residu zero del territori de la B30, doncs bé, hem enfocat molt els reptes que es plantegen en l'agenda compartida en la mateixa direcció. I bé, els exemples que es posen en el document, doncs d'una banda estem parlant de l'aprofitament de la càrrega orgànica de l'aigua que es vessa en els polígons industrials, l'aprofitament del residu pellofa de cafè que la indústria local genera, altres projectes vinculats, evidentment, amb la reducció de paper a partir de la digitalització de documents. I bé, tot molt en el context d'aquest objectiu de residu zero del territori. En tant que el valor que té la nostra experiència d'aquest tipus de projectes està molt centrada en que es produeixen en el marc d'una agenda compartida ja existent, doncs aquest és el primer aspecte que vull posar en valor, no? La importància d'una estructura, diguem-ne, consolidada que permet que aquest tipus de projectes es desenvolupin en un context que funciona de forma sistemàtica, val? I permanent en el territori. Val? Crear una estructura de funcionament és clau, no?, per facilitar
doncs, que la cosa flueixi i sobretot, no, tenir molt present la importància del lideratge, no? En el nostre cas, doncs, l'Ajuntament de Granollers, doncs, té una vocació ferma de liderar precisament, no, el funcionament d'aquest grup de treball, no? Que és un grup de treball FP Empresa del Consell de l'FP de Granollers, doncs, molt, molt enfocat, doncs, a treballar aquesta metodologia i aquest tipus de projectes en el context del grup de treball. Després, un altre aspecte que també vull posar en valor és que quan l'alumnat treballa en aquest tipus de reptes, quan comprèn els reptes del territori i treballa per proposar solucions, val? Doncs acaba sent conscient de l'impacte que tenen, no, les seves accions en el territori. Sembla que el sistema educatiu sempre ha viscut, no, no, o ha funcionat d'una forma molt, molt endogàmica, no, centrant-se molt, no, en l'esfera acadèmica vinculada, no, a l'aprenentatge de l'alumnat, i ha tingut poc impacte en les accions, no, que es podien dins dels centres educatius, tenien poc impacte en el territori. Això en els últims anys, evidentment, ha anat canviant i, bé, des de la Direcció General d'FP, articulant tota una sèrie de xarxes de centres, doncs, en el cas concret de la xarxa InnovaFP, fa molts anys que, doncs, s'incentiva i es forma el professorat per a desenvolupar projectes amb les empreses. El que passa que molt, diguem-ne, tot molt organitzat, no? però tothom molt de forma independent, no? Entenem que el centre i el professorat és qui acaba decidint, no, sobre què treballa i quin impacte té, no, en l'alumnat. Clar, aquí estem parlant del que comentava la Tatiana Fernández, no, al començament de la sessió, que finalment quin impacte tenen les accions si no es plantegen, no, amb una mentalitat, no, més global, no, més oberta. En el nostre cas tenim la sort que diferents centres d'FP de Granollers ja estaven funcionant, diguem-ne, de forma bastant coordinada per altres qüestions, bàsicament per qüestions de proximitat, i això fa que tot un conjunt del professorat dels diferents centres tingui clar que aquesta és la manera de treballar. Evidentment, el marge de treballar en el marc d'una agenda compartida, doncs també, bueno, tenim la capacitat de tenir projectes conjunts i al final tota aquesta, no, aquesta xarxa de relacions, no, que es produeixen en el marc d'aquesta agenda compartida, doncs facilita altres coses com, doncs això, la facilitat de que l'alumnat pugui fer pràctiques a les empreses, que els centres de formació professional estiguin molt més connectats a les empreses dels sectors professionals, no, als quals estan vinculats els estudis, i en definitiva, que de la formació de l'alumnat d'FP també en siguin partícips les empreses del sector. Dificultats... Un minut, David. Sí, dificultats també n'hem tingut. Bàsicament, que de vegades els reptes que plantegen les empreses estan pocs definits per als centres d'FP i el professorat, doncs, té poca capacitat per desgranar-los i portar-los a l'aula. Evidentment, nosaltres no anem a les empreses a demanar projectes per fer passar l'estona a l'alumnat, no? Sinó que el que realment volem és que tinguin un impacte, no, en el territori, i que també siguin significatius, diguem-ne, en l'aprenentatge dels nostres alumnes. I bàsicament dic que els centres d'FP, pràcticament tots, doncs, ja tenen un catàleg de serveis que posen a disposició de les empreses. I una última dificultat és que durant tot aquest any, no, que fa que estem desenvolupant el projecte, costa molt teixir confiança sense la presencialitat. D'acord? Això fa que tots l'execució dels projectes, no, i, diguem-ne, es dilati en el temps. Val? I tot i que tot està molt en marxa i es van assolint petites, no, petites fites, doncs, diguem-ne, que el fet de que no puguem seure en una taula i, no, i parlar-ne directament, doncs, fa que costi, no, teixir confiança entre els actors del territori.
Gràcies, David. Fantàstic. Passem a la darrera panelista, la participant a la taula rodona, que és la Carlota Riera, que és directora de Desenvolupament Corporatiu de la Fundació Universitària del Bages. El mateix esquema, Carlota, doncs el valor d'aquests projectes i una mica els obstacles amb els reptes que heu trobat. Perfecte. Moltíssimes gràcies. Gràcies a l'EAPC i a l'Àrea de Promoció Econòmica del Departament de Vicepresidència i d'Economia i Agenda de la Generalitat de Catalunya. Bueno, i a tots vosaltres perquè estem aprenent plegats de totes aquestes experiències. En tot cas, estem contents que estiguem parlant d'aquests projectes d'agendes compartides vinculades a ODSs i que, a més, s'impulsin d'una forma tan clara i decidida des de diferents estaments que, de fet, d'això es tracta. I perquè, efectivament, tal com s'apuntava al principi, en aquests temps VUCA de transformació o de gran transformació, que m'ha agradat la cunya al principi, o col·laborem i cooperem, diguem, o no ens en sortirem. És a dir, que no només és desitjable la cooperació en aquest cas, sinó que és indestriable de l'avenç col·lectiu. Per tant, els reptes són grans i en aquestes propostes que estem traslladant des d'aquests centres educatius, la veritat és que més enllà del valor que pugui tenir pel territori, està clar que pels estudiants, ja siguin d'FP, d'universitat, en el nostre cas, o dies, diguem, el valor que té és que s'adonen el temps que estan fent un servei a la comunitat, per tant, se senten útils al mateix temps que estan aprenent, la qual cosa des del punt de vista de la neurociència és molt interessant, sinó que al mateix temps estem despertant uns valors i una manera d'entendre la vinculació amb altres entitats i la forma de treball del futur, que és interconnectada en xarxa i relacional, que em sembla que és un aprenentatge que difícilment podem fer des de les aules, és a dir, que això s'aprèn fent i, per tant, aquestes són oportunitats úniques. Jo us explicaré molt breument dues experiències vinculades, una al grau d'ADE, d'Administració i Direcció d'Empreses, i l'altra d'Educació Infantil, però deixeu-me que us contextualitzi molt breument el caldo de cultiu, diguem, o quin ha estat el substrat en el qual hem pogut sembrar aquestes experiències i altres que en tenim. Per un costat, com estan dient la resta de companys, un ecosistema territorial que ja feia temps que funcionava, és a dir, aquests projectes són possibles gràcies a que hi ha unes agendes compartides de l'administració, dels centres de recerca i universitats, dels centres d'ensenyament, en el nostre cas del sector salut i social, de les associacions, en fi, de la ciutadania, i que moltes de les coses que ja fem als territoris es basen en la confiança i en el coneixement previ de totes les persones que estan involucrades en aquests projectes, perquè en definitiva les coses les fan les persones i el que cal és que hi haguin persones que confien les unes amb les altres. I per tant això ha permès que hi haguin aquests projectes compartits que en el nostre cas particular, diguem en el cas d'Humanresa, s'han basat en els reptes sociodemogràfics que tenim, que per un costat és un envelliment i un sobreenvelliment de la població, el més alt de Catalunya, de fet, amb prop d'un 20% de sobreenvelliment, que genera, lògicament, un repte de dependència i d'augment de les malalties cròniques i de la multicronicitat enormes, no? Uns reptes que només som capaços d'entomar i que, de fet, ja fa anys que estem entomant de forma col·lectiva l'administració pública, el sistema de salut i social, els centres universitaris i de recerca com el nostre, les empreses que ofereixen serveis o productes orientats a aquesta dependència, les associacions de malalts i de familiars de malalts i, en definitiva, la ciutadania, que són els propis usuaris finals. En aquest cas, diguem, aquesta resposta coordinada el que ha fet és que faci temps que ja tenim una sèrie de projectes sobre la taula, projectes i reptes, és a dir, coses que no tenim resoltes però que tenim identificades de forma col·lectiva que hauríem de resoldre i que fan falta al nostre territori perquè, si no, tenim un problema, diguem, de social, de salut, econòmic, a tots nivells. I, per tant, el fet de tenir-los tan ben identificats i que siguin tan clars, el que ens ha permès és poder canalitzar alguns treballs finals de grau en un format industrial, és a dir, que hi hagin estudiants d'ADE que facin el seu treball final de carrera vinculat a alguna d'aquestes entitats, però no oferint una solució parcial a una de les entitats, sinó oferint una visió, no? És a dir, treballant per una cosa concreta, però tenint sempre la visió de conjunt d'aquesta cosa concreta en la qual estan treballant, que
estan aportant al conjunt del territori. I aquesta és una de les experiències molt centrada en medicina i atenció personalitzades utilitzant la tecnologia. Estem utilitzant intel·ligència artificial, robòtica, impressió 3D, en aquest cas vinculada a l'hospital del nostre territori, que és el TAIA, i que després, posteriorment, suposo que en Bartomeu ja l'explicarà millor que jo. Però, en tot cas, aquí el repte del projecte és com ho fem extensiu a més alumnes. Són unes primeres experiències que hem fet a partir de seleccionar molt bé les empreses, els alumnes fins i tot, els projectes, i el següent pas, diguem, és fer-ho d'una forma una mica més global, d'acord? En el segon cas, és un projecte vinculat a educació infantil, centrat en l'augment de la immigració de la nostra ciutat els últims 20 anys, i en aquest cas sí que és un projecte que ha impactat en tots els estudiants d'educació infantil i que s'ha basat bàsicament en accions integradores per intentar aprofitar aquest capital social i humà que tenim al territori d'una forma positiva. Això s'ha fet mitjançant el que en diem accions integradores, que són equips d'alumnes de primer, segon i tercer, quart no en aquest cas, però dels tres primers cursos del grau que es vinculen a alguna entitat del tercer sector del territori per enfocar reptes educatius i que tinguin a veure amb integració social i, per tant, empoderant aquestes normalment ONGs o entitats del tercer sector i augmentant la cohesió social, diguem, i fomentant una sensibilitat dels futurs mestres del nostre territori cap a les problemàtiques i els reptes que tenim des del punt de vista educatiu i, per altra banda, amb una fira d'experimentació de ciència que és oberta a tota la ciutadania o amb diàlegs intergeneracionals que tenim entre un grup, per exemple, de estudiants de la universitat majors de 55 anys, de fet la majoria són majors de 60 i de 70, i estudiants de grau. Per tant, tot plegat, una sèrie de reptes, en aquest cas educatius i socials, vinculats a reptes sociodemogràfics, que tenim clarament identificats al territori i que, per tant, ens han facilitat que els estudiants hi puguin contribuir, que, per tant, el seu procés d'aprenentatge no només sigui més ric i se sentin més útils, sinó que aprenguin unes competències i uns valors i una forma de treballar que no són el futur, sinó que ja són el present i d'una forma aplicada. Aquesta és una mica el nostre aprenentatge i la nostra reflexió. Moltes gràcies. Molt bé, escolta, jo ara no sé ben bé com funciona això. Si jo tinc preguntes, una pregunta general per vosaltres tres, perquè una de les coses que s'ha repetit al llarg de les vostres ponències és la idea aquesta de que la col·laboració amb els diferents agents del territori, que és importantíssim, aquest marc de col·laboració, la generació de confiances, aquest... La meva pregunta va una mica en... vosaltres, per la vostra experiència durant aquest temps i amb les iniciatives que heu fet, creieu que el sistema, en aquest cas el vostre ecosistema en el que esteu, està prou madur per aquest tipus d'iniciatives? És a dir, els actors del sistema estan preparats per introduir aquesta manera de treballar i pensar una mica en el futur, en lo grande, en el 2030, en els ODS, treballar col·laborativament? Quina és la vostra perspectiva d'això? Endavant. Bé, en el nostre cas, diguem-ne, el nostre ecosistema està prou madur, d'acord? El que passa que, clar, a veure, perquè anem fent passes molt a poc, també. Perquè, a veure, costa molt. De totes maneres, nosaltres tenim sistematitzada la forma de treballar. Val? El que passa que costa molt, diguem-ne, sobretot en el moment actual, doncs això, d'entrada que les empreses estiguin receptives, no? Entrar doncs, a jugar, no? Al joc dels projectes o de plantejar reptes a l'alumnat d'FP. I després, clar, també en un règim de semipresencialitat en els ensenyaments, com és en el nostre cas en la formació professional, també costa molt que el professorat tingui capacitat de coordinar-se en el propi centre perquè els projectes, diguem-ne, s'accelerin, d'acord, i avanci tot més ràpid. Però bé, però d'entrada, el que és important, tenir una estructura sòlida, no? que funcioni, no? de forma permanent, que hi hagi rendició, bueno, que hi hagi allò seguiment i rendició de comptes, no? d'una reunió a l'altra, i a partir d'aquí, clar, doncs la cosa ja va fluint, i sobretot algú que lidera, no? Molt importància el lideratge en el nostre cas,
Doncs ja et dic, l'Ajuntament de Granollers hi té, no? Hi té un paper, juga un paper important i, bueno, i des del Centre de Servei a les Empreses Can Muntanyola, que, bueno, que la Mònica, que està per aquí, després en parlarà la ponència següent, doncs, clar, són els que atiben, no? I van posant llenya al foc perquè puguem continuar avançant. Carlota? Jo diria que una mica en la línia del David, jo diria que sí que tenim un ecosistema madur i, de fet, justament gràcies a tenir un ecosistema madur i que ja tenia clares algunes prioritats i identificats uns reptes que només es poden resoldre col·lectivament, hem pogut fer aflorar aquests projectes i molts altres i més que n'han de sortir. Però estic d'acord amb aquesta visió de lideratge, és a dir, moltes vegades és un lideratge cocompartit, però en cada línia que aixeques hi ha d'haver alguna entitat o algú que empenyi el carro. El que passa és que la nostra experiència és que com anem treballant com moltes coses en paral·lel, però molt orientades a unes no, a dos o tres línies que des del punt de vista territori són imprescindibles, ens anem rellevant. És a dir, i molt a partir de la confiança. I la nostra experiència és que al final tot plegat són persones. És a dir, que parlem d'entitats, de projectes, però que al final les coses les fan persones que es coneixen, que confien, que un dia s'ajuden, que un dia s'arrosseguen, que un dia... I la nostra experiència és que és aquest coneixement de persones és el que ho fa possible. Per tant, nosaltres també intentem fomentar espais de trobades de les persones perquè hi hagi coneixement, perquè ens anem coneixent, perquè generem confiança, perquè els uns ens coneguem els altres, perquè això és el que, des de la nostra experiència humil, és el que ha fet possible que ara estiguin apareixent multiplicitat de projectes que ja no, que és a dir, que cadascú va tibant, no? I que ens anem ajudant els uns als altres, però insisteixo, amb unes orientacions molt clares, amb un focus, amb una brújula molt clara, tots plegats. Gràcies, Raül. Sí, bé, jo també et diria que estic d'acord amb David i Carlota, que tenim un ecosistema madur en certa part, però jo aquest ecosistema el partiria en a trossos, com us he dit abans. Diria que tenim un biotop i una biocenosi i segons quina part està madura, segons quina part està una mica immadura. Si agafem l'ecosistema com, per exemple, tot el que forma part de l'Ocrit del Delta, jo diria que ha estat molt madur, tant la Fundació Cívica Innomnium com els científics que estan implicats, que han treballat des de l'IRTA i diversos científics que han ajudat com a assessors, com a segons tutors dels alumnes, han estat molt implicats. Totes les entitats públiques que han demanat als alumnes col·laboració han estat molt implicades. Per tant, generalment te diria que sí. Si ho agafem de l'altra part que us he explicat al final, no sé on falla, però hi ha algun lloc que falla. Vull dir que no tenim tot l'ecosistema madur. Hi ha algun punt que falta madurar, i no sé quin és, la veritat, però tot no funciona bé. Molt bé, escolta'm, moltes gràcies, Raül, David, Carlota. Recordeu que a tots els participants que podeu fer preguntes en el chat i a la pantalla del Miró i tot, o sigui que després totes aquestes preguntes les podrem contestar al final. Moltes gràcies i, en tot cas, torno el domini i el control a l'Adriana, que és la que portarà la sessió. Gràcies. Moltes gràcies, Xavi, i moltes gràcies també als ponents. Ha estat superinteressant poder escoltar-vos, escoltar les vostres experiències. Igualment, torno a repetir que recollirem els vostres comentaris i preguntes al taulell del Miro o al chat. Podreu trobar l'enllaç al Miro al chat i, sisplau, si qualsevol cosa, podeu apuntar-les allà. I dit això, ara dono pas a la segona taula rodona sobre la visió i l'experiència d'entitats del territori, que serà moderada per l'Albert Latorre, fundador i CEO de la Fundació Cívica Innomnium. Albert? Perfecte, endavant. Sí, hola, bona tarda. Bé, si m'ho permeteu, començaré... Bueno, moltes gràcies, Adriana, i als organitzadors d'aquest acte i a l'oportunitat que m'han donat per poder-hi participar. Com deia, si m'ho permeteu, començaré la meva reflexió amb un símil. Si la voluntat d'involucrar el jovent en els processos de governança i presa de decisions en els reptes territorials fos un quadre, els ODS serien el marc, les agendes compartides al dibuix i les competències dels alumnes, el pinzell en què pinten
aquests veritables artistes que estan fent aquesta mena d'obra d'art. Un art on es fusionen ciència, innovació i emprenedoria. Un art en què valors, aptituds i actituds són vitals en aquest procés. A Alemanya, la Lettiskrack, un consell al més alt nivell que assessora el govern en ètica, acaba de publicar un informe dient que la pandèmia ha posat en evidència com la ciència i la política han d'anar de la mà. I no parla tan sols de ciències positives, física, química o matemàtica, sinó també de ciències socials. Aquest informe anirà al Parlament Europeu. En el marc de l'annex 5 del document, en què l'aprenentatge a través de plataformes digitals, de metodologies com el Design Thinking o el Business Model Canvas, i de tècniques com la retòrica, l'audiovisual o com fer una campanya de micromecenatge, aporten competències als alumnes perquè esdevinguin agents de canvi. Això és el que hem intentat fer en la participació dels estudiants de batxillerat en la resolució de reptes de territoris vinculats amb els ODS. Sens dubte, el procés d'aprenentatge actiu que comporta vincular els i les joves a un repte local interpel·la a tots els agents professionals d'aquell territori en el procés educatiu. Les comunitats d'experts que acompanyen els alumnes en el TDR de batxillerat en el treball de recerca, és a dir, l'educativo-científica, la tecnològica empresarial i la cívico-pública, entesa des del punt de vista de les entitats del tercer sector, de l'administració pública i de la ciutadania en general, esdevenen font de coneixement per fomentar la participació de les futures generacions en el dibuix d'un futur ecosistema local que sigui dinàmic i sostenible. Es preparen, doncs, per definir, per exemple, quins sectors de la ciència i la tecnologia poden resultar estratègics per a la regió a llarg termini, com potenciar la transferència tecnològica en aquelles àrees que poden generar un més gran impacte social, econòmic i ambiental, o quines mesures d'inclusió, identificació i acompanyament del talent s'articulen per integrar els joves en la sostenibilitat d'un ecosistema que, en tota seguretat, dirigiran el dia de demà. És per això que, com qualsevol iniciativa multiactor, requereix l'alineament d'agendes i prioritats en pro de la col·laboració eficaç i efectiva entre agents públics i privats. Tal com apuntava Tatiana Fernández en la seva intervenció, podria ser que hi ha una desconnexió entre la consciència i la declaració d'intencions i voluntats d'una banda i l'acció tant a nivell individual com col·lectiu de l'altra. De com aquest alineament i d'agendes i prioritats han connectat consciència, voluntat i acció en les experiències dels ponents d'aquesta taula, en parlarem tot seguit amb la Sofia Ribáez, científica i cap de l'Oficina Tècnica del Delta de l'Ebre en la Delegació de Catalunya de l'ONG Societat Espanyola d'Ornitologia, COBirdLife, amb na Mònica Canyamero, tècnica de promoció econòmica de Granollers Mercat, Ajuntament de Granollers, i amb Bartomeu Ayala, cap de formació i desenvolupament professional de la Fundació Altaia. En tots ells, les preguntes són les mateixes que la taula anterior, és a dir, a partir de la vostra experiència, quin és el valor d'aquests tipus de projectes? I dos, quins són els reptes o les dificultats que cal tenir en compte? Per tant, Sofia, al teu torn. Bueno, si em veu, ja estic, no? Bueno, moltes gràcies per convidar-me a participar en aquest seminari. Bueno, jo estic molt il·lusionada perquè crec que és una activitat o un aconteixement o una dinàmica que crec que la de que s'ha creat el Crit del Delta, que és una dinàmica que s'ha d'establir per un futur, que crec que és el camí a seguir. I bueno, això va una mica en lo que jo he fet així una mica de llista de quan l'Albert m'ha dit has de dir quin és el valor de participar en el Crit del Delta, no? I este tipus d'activitat. I bueno, jo em il·lusiono en seguida i quan me van demanar des del principi si jo volia participar com a científica assessora del Crit del Delta, jo vaig dir en seguida que sí, perquè crec que és molt important, i ara en el temps del Covid ho hem vist, és molt important
apropar els científics als joves i els científics a la societat en general. Per què? Perquè moltes vegades les decisions se prenen a partir de condicionants econòmics i interessos econòmics, i moltes vegades la ciència es posa a part perquè la ciència a vegades molesta una mica el que és la part de l'activitat econòmica. I moltes vegades en processos de decisió importants ni els científics ni moltes vegades, en el meu cas d'una entitat conservacionista, ni les entitats poden moltes vegades participar activament en aquests foros. Llavors, jo crec que un dels valors que jo crec que posaria i destacaria de la meva participació i del fet que es facin aquest tipus de coses és apropar els científics als joves, i d'aquesta manera els podem ajudar, els dotem d'arguments perquè que puguin fer el seu propi criteri. En el cas específic nostre del Delta de l'Ebre, encara que fa molts anys que des de les entitats conservacionistes i de moviments socials estem avisant del problema de la regressió, només ara, quan ha començat a afectar les activitats econòmiques, és quan la gent ha posat el crit al cel. I una altra cosa, com implica la forma de vida de molta gent i formes de vides o la tradició, això implica que hi ha un sentiment arrelat a la població i que moltes vegades les decisions i els criteris i les opinions de les persones es formen des d'una base emocional que a vegades és contraproduent, perquè en aquestes situacions tan crítiques és important, i tots sabem que és important, veure-ho des d'una perspectiva externa per a poder analitzar el problema i identificar les solucions. I en aquest cas els científics estan per això mateix, principalment els científics que estan en organitzacions no governamentals sense ànim de lucre i els científics que fan part d'entitats públiques, perquè normalment no tenen la pressió de la activitat i de l'interès econòmic detrás, no? I això és un valor que jo volia destacar. I a més, una altra cosa és que en el nostre cas el canal de comunicació era una plataforma digital. Això, jo tinc una certa edat i per mi a vegades se'm fa una mica difícil, això vindrà després amb els reptes o dificultats, però bueno, crec que el fet d'utilitzar una plataforma digital, el que ha permès és que el canal de comunicació entre els científics, en el meu cas, i els joves, és un canal de comunicació que ells entenen perfectament i estan acostumats, i és el seu propi llenguatge. Llavors, crec que això també és un avantatge, no? que ells puguin fer servir aquest tipus de canal que és el nostre del seu dia, no? que estan molt acostumats a les pantalles, de buscar coses per internet, de comunicar-se amb la gent sense tenir-la cara a cara. I crec que això és un altre, en el nostre cas particular, del Crit del Delta, de lo que vam fer amb el Crit del Delta, crec que és important. Per acabar una mica el tema del valor afegit, jo crec que és molt important fer partícips als joves, donar-los, com he dit, arguments perquè ells formin el seu propi criteri, sense tindre en compte la part sentimental, sinó analitzant les coses en profunditat. I que el que és bo i que he après amb la meva experiència de treball és que quan estàs amb gent jove sempre t'aporten algo bo i positiu i nou. O sigui, nosaltres, els que normalment els assessors científics són persones que ja tenim una certa experiència, per això som assessors. Llavors veiem les coses d'una manera i tenim una forma de pensar molt definida, no? Principalment els científics, que són molt cap quadrats en moltes coses. I els joves el que fan és aportar una mirada nova als problemes, i d'aquí segurament sortiran solucions noves i efectives que potser nosaltres en el nostre món de ciència no ho veiem. No? En relació als reptes de futur i les dificultats que cal tenir en compte, bueno, jo he apuntat algunes coses també que he estat pensant estos dies abans, i crec que un dels problemes, en el meu cas, és no poder dedicar el suficient temps que voldria en això. Aquesta participació i la participació dels científics, en el meu cas, és
purament perquè jo he volgut fer-ho i crec que és important. Llavors, en aquest sentit, me dol no poder haver dedicat més temps a assessorar els joves. I crec que la meva participació hauria pogut ser més intensa, però, com sabeu, tenim molta feina tots i a vegades és complicat... Perdona, Sofia. Digues. Tens un minut. Acabo. Llavors, una altra cosa seria un repte és reciclar d'aquesta manera els assessors, que som nosaltres, en aquest tipus de llenguatges. I per acabar, crec que aquest tipus de coses s'haurien d'establir, o sigui, establir aquesta participació dels joves als processos decisoris, però de veritat, perquè moltes vegades el que tenim la sensació és que a l'hora de decidir tot això que hem estat pensant, hem estat treballant, totes aquestes aportacions com xoquen una mica amb altre tipus d'interessos que moltes vegades predominen per sobre realment la solució real dels problemes o la solució base dels problemes. Llavors, clar, si estem fent els nens i els joves fer aquest exercici i després no es té en compte aquesta opinió, sinó que es tenen en compte altres opinions, doncs, jo crec que és una mica frustrant. Llavors, crec que hauríem d'apuntar en això, fer aquest tipus d'accions, però que realment tinguessin un pes a l'hora de decidir les coses i que es tinguessin en compte la seva opinió. I moltes gràcies per escoltar-me. Molt bé, moltes gràcies, Sofia. Mònica, et cedeixo la paraula. Endavant. D'acord, doncs, bona tarda a tothom i moltes gràcies als organitzadors per donar-nos aquesta oportunitat d'explicar i compartir doncs, el que hem après i el que se'ns obre amb aquesta nova manera de treballar, no?, amb les agendes compartides. Granollers Mercat és l'entitat de promoció econòmica de l'Ajuntament de Granollers i una mica per posar en context el que nosaltres fem des de fa un temps al servei d'empresa és treballar per crear uns entorns més competitius basats en dues línies d'actuació principals. Una és la digitalització, l'acompanyament a les empreses en temes de noves tecnologies, internet 4.0, etc. I l'altra és desenvolupar les accions, la sensibilització per anar transformant el model productiu cap a un model d'economia circular. I aquí parlem principalment de simbiosi industrial i parlem d'energia i sostenibilitat al cap i a la fi. I la simbiosi industrial molt relacionada amb tot el que venim parlant fins ara, no? De la col·laboració entre les indústries per impulsar noves formes de treballar. I com a base de tota aquesta tasca, el que fem és intentar visitar el màxim d'empreses cada any per tal de veure de primera mà i conèixer de primera mà quines són les seves necessitats i els seus reptes i identificar aquells reptes que potser no són exclusivament seus però que tenen un impacte en l'entorn i que, per tant, podrien ser entomats d'alguna manera des de promoció econòmica com a facilitador o per agents de coneixement i tecnològics. Llavors, quan se'ns va plantejar aquesta possibilitat de treballar amb aquesta modalitat d'agendes compartides i molt relacionat amb el residu zero, amb l'economia circular, doncs vam veure que era molt interessant explorar aquests nous elements d'aquest nou paradigma que crec que també han dit alguns companys, perquè és aprendre i és anar doncs, fent una mica el camí a mesura que anem descobrint quines són les maneres de treballar. I jo crec que aquest és un dels primers valors que té per nosaltres, col·locar-nos d'una altra manera en la relació amb l'entorn i poder veure no només què fa cadascú, sinó què podem fer plegats i com podem mirar d'una manera conjunta els reptes que se'ns plantegen en col·lectiu, no? com a societat. Llavors, el fet de participar en aquest projecte, tot i que, com ha explicat molt bé el meu company, estem presents al Consell de l'FP, potser no havíem fet aquest pas de treballar conjuntament sobre iniciatives concretes. I això jo crec que ha facilitat molt el coneixement mutu
el poder saber millor què pot aportar cadascú en cada un dels moments o de les fases de qualsevol repte que se'ns plantegi i també descobrir què podem fer conjuntament, què no podem fer per separat. I en aquest sentit ha sigut i està sent molt ric el fet d'haver obert una nova àrea de col·laboració. Això a nivell més intern amb l'Ajuntament, amb les empreses, ens trobem ara, com ens hem trobat sempre, no? Que quan parlem d'aquest tipus de reptes, que van potser una mica més enllà del que és els límits de la seva activitat, doncs, i més en temps de Covid, els resulta difícil assumir certs riscos, iniciar certs projectes que no tenen clarament una relació amb la seva activitat i l'impacte intern de la seva activitat. Llavors, aquí jo crec que el que estem aprenent és que potser no podem demanar-los directament una implicació des del minut zero, perquè hi ha un espai, des de que aquest repte és identificat fins que realment les solucions possibles són més evidents i, per tant, es pot assignar més clarament doncs, els impactes i els incentius, en el que, d'alguna manera, s'ha de poder treballar sense carregar a l'empresa la responsabilitat i el cost i el lideratge, que em sembla que també ha sortit abans, de posar en marxa tot el que suposa un anàlisi d'un repte que cerca una sèrie de solucions possibles però que no coneixem en el moment inicial. Llavors, crec que ho estem articulant en aquest sentit, vull dir que estem aprenent a treballar cada un dels reptes d'acord amb les necessitats específiques que hi ha, que hem entès d'alguna manera que aquesta governança o lideratge pot ser flexible, es pot anar adaptant a cada moment de la necessitat del repte i de que la comunicació, la confiança que comentàvem abans, fins i tot la generositat, no? Doncs ha de ser un element que estigui molt present perquè es desencallin en certs moments situacions que es poden donar. Llavors, bueno, des de la nostra perspectiva és una feina molt interessant la que estem fent i, a més, crec que reforça molt el territori perquè dona una sensació més de capacitat de resposta intrínseca en l'àmbit local. I bueno, doncs això sempre és positiu, no? Per tot el que en aquest cas ens interessa més a nosaltres, que és la consolidació de la competitivitat del teixit. Com a dificultats, de fet, ja les he anat comentant una mica, no? El propi perfil dels reptes sovint fa complicat o complexa el fet de poder avançar. I bueno, el fet que la Tatiana ja hagi descrit com els reptes ideals els reptes complexes, doncs ja m'agrada perquè realment estem aquí, no? Veiem que tot desborda una mica el que és l'activitat productiva i cal crear aquesta xarxa d'agenda compartida, no? que li diem per poder atendre les necessitats que ens suposa el nou model. Altres elements a comentar potser seria, evidentment, el fet de dedicar aquests recursos i aquests esforços a poder empènyer la solució dels reptes en aquestes primeres fases, doncs a vegades és costós i costa doncs, això, buscar doncs, el temps i la disponibilitat per poder dedicar realment el temps que necessiten perquè es puguin tractar els reptes i sobretot poder discriminar quins tenen sentit i quins poden avançar i progressar i quins potser són reptes que no són capaços de resoldre i, per tant, els hem de fragmentar o hem de buscar una altra manera d'abordar-los. I bé, bàsicament això és el que volia explicar. Bé, moltes gràcies, Mònica. Donem la paraula a Bartomeu. Bartomeu, endavant. Bona tarda. Gràcies per convidar-me. Jo començaria dient que nosaltres, per la nostra experiència, que hem estat vinculades amb el tema de docents, som un hospital també universitari docent, és que podem ensenyar a caminar i veure el present, que està fet, i fer-ho ben fet, o podem ensenyar a caminar i de tant en tant també ensenyar a volar i que vegin que hi ha
una amplitud de moltes oportunitats i de coses que, si les integrem, doncs ens facilita molt tota la feina a tothom, i sobretot en l'àmbit de la innovació i de la salut. Nosaltres hem treballat amb temes d'intel·ligència artificial amb els estudiants, fent el treball, fent de recerca, en tema del 3D. Tenim l'experiència ara amb el tema de l'ADE d'un TFG industrial, i el fet de fer aquesta experiència amb la universitat, vam veure una cosa que tenien un punt fort molt aquí a la comarca. És que nosaltres tenim una característica comú que, si la sabem unir, es beneficiarà moltíssim a tot el que estem fent. I és que tenim un teixit empresarial que té una emprenedoria, un tipus d'emprenedoria organitzativa. Són petites pimes, bàsicament, petita empresa, d'accessibilitat, flexibles, disposades al canvi, disposades a escoltar. I tot això, fent aquest treball amb aquest estudiant de la universitat, vam veure que això era un punt fort i que havíem d'explotar. És a dir, no podíem fer iniciatives individuals o projectes individuals. D'aquí que ens vam atrevir i, de fet, tenim un projecte, un repte per integrar tot això, que és un hub d'innovació i tecnologia amb salut i social, però aquest hub té una característica important, i és que tota la tecnologia, tot el que passi aquí, que estiguem treballant amb les empreses o amb emprenedors o amb escoles o amb instituts, tota aquesta tecnologia l'hem d'ensenyar des de l'inici. És a dir, no podem esperar que estiguin inclosos al món laboral. Hem d'esperar, hem de fer-ho des de l'inici. Si hem de parlar de la intel·ligència artificial com estan fent, o del 3D, hem de fer-ho des de l'inici, perquè vegin el benefici des de l'inici i sempre des de l'àmbit integrador de l'àmbit de la salut i social. Això és el que farà que perduri. I això és el que farà que ens ajudarà a vendre a les organitzacions, perquè veuran que hi ha una cosa que està integrada, que no és un projecte més aleatori, sinó que està integrada al territori i que realment això funciona. De fet, és el que hem fet amb la universitat, hem fet també amb altres escoles, amb el tema de l'impressió d'aliments, i està donant un resultat importantíssim a valorar. Quines són les principals dificultats que jo em trobo com a organització dintre del territori, una organització que té un pes molt important a la Catalunya central? Bàsicament és que no podem integrar, no podem fer aquests experiments només parcialment. Ens ho hem de creure des de l'inici, des de l'estructura organitzativa de tot l'equip docent de la universitat i de les escoles, de les administracions, ens ho hem de creure. És a dir, si hem d'ensenyar, hem d'estar a l'alumne, ha d'estar vinculat des del primer moment, però també ha d'estar vinculat i preparat a l'equip docent. I això és importantíssim. No podem tenir només un professor o dos que creguin amb la situació, sinó que hem de tenir tota aquesta estructura. I l'administració també. Dic l'administració perquè a vegades no és un impediment, però fa anar les coses més lentes, i això fa que les organitzacions o empreses privades com la nostra optem per altres àmbits. Penso que si aconseguim això amb l'experiència que nosaltres tenim, això és importantíssim. Ara nosaltres tenim aquí un repte, que és tot aquest hub on volem involucrar això. Un dels àmbits estratègics és la formació, la docència, integrar la docència des de l'inici. Un altre és tenir un lloc a la universitat on poder experimentar, on allò que estem parlant o que estem explicant es pugui veure. Quan parlo jo normalment de tecnologia, la gent mira encara mala cara, no s'imagina allò que estem fent. Necessitem un espai on allò que estem dient es vegi, es palpi, sigui una immersió, ¿vale?, tant per les empreses com els mateixos alumnes per entendre el que està passant. Una altra cosa és que hem de generar un xup-xup d'empreses que veien que aquí hi ha les possibilitats que els podem ajudar, els podem assessorar fins on arribem, però ha de ser això. Hem de crear una cantera, un viver d'empreses en el qual
d'aquí sortiran projectes. I una altra cosa molt important és que també hem d'involucrar, és a dir, sobretot en el tema de salut i social, la part de recerca. És a dir, l'evidència científica ha d'estar acompanyat, ha de donar suport. I això necessitem estructures que siguin fortes i ens donin tota aquesta ajuda que nosaltres necessitem. I després, i això els projectes ho estem veient, és que si treballem de manera plegats, veiem que la tecnologia no sol es pot aplicar aleatòriament o a nivell d'iniciatives individuals en un centre o un altre, sinó que estem unificant serveis. És a dir, nosaltres ara estem aplicant tecnologies en el qual unifica des de la residència, que això amb el Covid ens n'hagués anat de conya, des de les residències, des de domicilis, des de l'atenció primària, atenció especialitzada o des d'altres àmbits. I això d'una manera integradora. També dic que el Covid, per molts, ha estat, bueno, per nosaltres continua sent, però ha estat una oportunitat. I aquesta oportunitat ha fet que descobrim d'altres coses i accelerin d'altres coses com el tema de la tecnologia, no? O sigui, la facilitat d'integrar coses amb el tema de la tecnologia. I això penso que hem d'agafar aquesta oportunitat, no l'hem deixat d'escapar perquè el temps passa i jo penso que hem de treballar de manera plegada. No podem... De fet, nosaltres en salut ja ho fem, això. Tenim aquesta visió del pacient de manera integrada amb els altres. L'únic que fa falta és tots aquests elements, ordenar-los i posar-los a treballar i que vegin que realment és així. ¿Vale? Cadascú ha de sentir-se còmode amb allò que necessita o que aporta. I aquesta és la gran diferència. No hem de fer estructures complicades, sinó realment tot allò, la seva necessitat, és el que, o el que pot aportar, és el que hem de jugar i que vegin el benefici. I automàticament, com ens ha passat ara amb tot aquest treball, es va sumant. És a dir, encara no fem públic aquesta iniciativa i ja tenim moltes empreses que ens estan demanant... Veu, quan puguis, sí. Un minut. Sí, ja acabo, i amb això acabo. És a dir, no l'hem fet públic i ja tenim moltíssimes iniciatives i d'empreses que estan demanant de que bueno, de veure, d'integrar-nos i de treballar de manera plegada. I pensar una cosa, el que s'ensenya des de l'inici i es va treballant de manera conjunta és el que queda, és la marca. És el que queda i es consolida. I això és el més important. No podem anar separats. Gràcies i fins aquí la meva aportació. Moltes gràcies, Bartomeu. Bé, hem parlat de plataformes digitals, de simbiosi industrial, teixit empresarial amb un tipus d'emprenedoria flexible. Vaja, heu exposat diferents iniciatives concretes en la forma d'aterrar doncs, les agendes compartides i els ODS. La meva reflexió anava vinculada a que tot plegat comporta... Vaja, que tots nosaltres estem aprenent, no? Tot això és força nou i, a més, ho estem aprenent i ho estem aplicant en un moment en què els canvis són constants, no? Són constants els canvis tecnològics, són constants els canvis que ens aporta a l'entorn immediat, canvis climàtics, tot qualsevol tipus de canvis. Això el que fa és incrementar el risc de les nostres accions i redueix el marge d'error, no? I com bé comentaves, Bartomeu, això exigeix d'una perseverança i d'arribar fins al final. Si nosaltres tenim un objectiu, hem de ser capaços de, malgrat tots aquests obstacles, doncs integrar-los i continuar fins al final. Per tant, això també exigeix un alt índex de compromís, no? La pregunta és com conviviu en aquesta exigència en el vostre dia a dia. Esteu a la... Sí, és que estàvem tots amagats, no sé per què. Fa vergonya. Vale, vale. Bueno, com que t'he interpel·lat, no sé qui vol començar. Bueno, si no, començo jo. Eh? Endavant. Sí, bueno, el dia a dia...
Sobretot hi ha una cosa que és explicar-ho bé. Vale? I hem de veure el benefici. És molt important perquè a vegades tenim, som una mica recelosos dels projectes. No? Jo penso que val la pena seure, perdre o invertir amb temps i explicar-ho bé. Explicar-ho bé amb transparència. Al final estem que si sumem tots guanyem tots. Perquè de les iniciatives que jo dic és que jo estic potenciant el teu i tu estàs potenciant el meu. Si tu veus aquest guany, tot és molt més fàcil. Vale? I aquest és el dia a dia. Explicar això perquè vegin que hi ha aquesta aportació. Aquestes empreses que jo et deia és perquè han vist això. No? Han vist que, bueno, que ells guanyen i nosaltres guanyem. No fa falta fer estructures ni comitès raros. Molt bé. Qui s'atreveix? Mònica, Sofia? Sí, si voleu, bueno, jo us puc explicar. Nosaltres el que intentem és parlar amb el màxim d'agents possibles cada cop que se'ns planteja alguna iniciativa reptadora i llavors intentar posar en una taula el màxim de coneixement al llarg de la cadena de valor del repte que constitueixi i d'aquesta manera doncs, poder captar totes les idees que siguem capaços de fer. I sobretot no tenir por d'arribar en algun moment a un carreró sense sortida, és a dir, sentir-nos lliures d'equivocar-nos, d'haver de retrocedir i tornar a començar. Això és molt important, no? No tenir aquesta pressió de l'èxit i de la solució final, sinó pensar que també aquest aprenentatge en negatiu, diguem, aporta valor i és un pas més per poder trobar solucions. Molt bé. Gràcies, Mònica. Bueno, jo estic d'acord amb els ponents. Jo no he treballat amb empreses, en aquest cas amb el projecte del Criteri Delta, però sí que és veritat que des del territori, nosaltres que estem implantats al territori, que a més ens dediquem a una indústria que és a l'aire lliure i que estem per tot arreu i les activitats econòmiques són l'aprofitament directe dels recursos naturals, nosaltres estem molt en contacte amb empreses dels sectors econòmics que fan servir els recursos naturals com a riquesa. No? I llavors jo crec que és molt important que poguéssim treballar junts i que això, que el nostre missatge i a més els científics poder donar aquest missatge d'una forma entenible, perquè moltes vegades ens quedem dins del nostre llenguatge i no veiem, no ens posem en la pell, no? No som empàtics amb els altres i amb les seves necessitats. Jo crec que la ciència és molt important, la ciència de base, d'investigació de base, però sí que també és molt important la ciència aplicada, no? Als problemes reals de la gent. I quan la gent veu que els científics investiguen o busquen solucionar els seus problemes, jo crec que aquí hi ha un clic que és la base, que després s'estableix una confiança, encara que tu estiguis moltes vegades, en el meu cas, a les antípodes dels seus pensaments, que penses que estem a les antípodes i quan comencem a parlar creem una relació personal, llavors ja veiem que les coses no són tan diferents, que hi ha algunes coses que pot ser alguns problemes que s'han de solventar, però que l'objectiu comú, i des del món rural és així, l'objectiu comú és el mateix, que és preservar els nostres recursos econòmics i recursos naturals i poder viure dignament amb el que ens porta al nostre entorn. No? No sé si molt bé. Sí. Moltes gràcies als tres. Jo simplement per tancar la taula volia fer una reflexió molt vinculada al tema que penso que ha sigut tu, Bartomeu, que ha comentat el tema dels win-wins. És a dir, és aquesta manera d'entendre que tu guanyes i jo guanyo, no? I que aquí es produeix aquesta complicitat. I això va molt, molt focalitzat el tipus de col·laboracions público-privades. No? Des del meu punt de vista, he de dir, i vull fer esment explícit, que sense la complicitat dels serveis territorials d'ensenyament de Terres de l'Ebre, tot el projecte que hem fet, tot el que farem a diferents territoris de Catalunya, seria absolutament impossible haver-ho fet de la manera que ho hem fet. Per tant, doncs, des d'aquí, doncs, moltes gràcies
a tots els, a tota la part de l'administració pública que conforma el sistema educatiu. Res, simplement tancar aquesta taula i endavant. Moltes gràcies, Albert. Moltes gràcies a la resta de ponents, també als de l'anterior taula. Soc en Sergio Martínez, tècnic de l'àrea de promoció econòmica, i seré la persona encarregada de conduir-vos durant aquesta darrera part del seminari d'avui. Abans de continuar, però, m'agradaria donar pas a una petició que tenim de part de la senyora Lorena Elvira, que és la cap de gabinet de la Conselleria d'Educació, perquè volia fer una intervenció respecte a alguna de les intervencions que s'han donat en les taules. Endavant, si us plau, senyora Elvira. Sí, hola, bona tarda a tothom. Primer, doncs, felicitar-vos per aquest seminari, perquè realment doncs, estem escoltant doncs, unes ponències molt interessants i bé, enhorabona per organitzar-ho. Només volia comentar doncs, a la primera ronda de a la primera taula dels diferents ponents. S'ha comentat una mica sobretot la part de sostenibilitat, no? Que hi ha hagut una mica doncs, la idea, no? De que des del Departament d'Educació, no? Doncs, a tota aquesta part doncs, no s'havia treballat, i és així, és veritat, durant tradicionalment el Departament doncs, no havia treballat d'una manera doncs, sistemàtica i estratègica tot el que seria, no? l'agenda de la política verda, la sostenibilitat des d'un punt de vista més sistemàtic, més d'organització, no tant de currículum, que aquesta és una part que s'ha fet sempre. També doncs, sempre hem participat juntament amb el Departament de Territori amb el tema de les escoles verdes. Però sí que volia comentar doncs, que des de també l'impuls, no?, que està donant la Comissió Europea, doncs, sí que estem treballant doncs, per poder presentar projectes per captació de fons europeus, justament per treballar tota aquesta part que seria de fer totes les polítiques educatives més sostenibles. De fet, per exemple, pels projectes Next Generation, doncs vam presentar un projecte doncs, per fer totes les infraestructures escolars que inclouen centres educatius doncs, que tinguin en compte tota la part de sostenibilitat, sobretot eficiència energètica. I de fet, estem a punt ara, també tenim una consultora que ens està ajudant doncs, a dissenyar, no?, tota aquesta política verda de departament. I, de fet, doncs, la setmana vinent enviarem a tots els centres educatius de públics de Catalunya doncs, una enquesta doncs, per veure, no?, per valorar doncs, a molts centres, no?, que com el del company el Raül Curto, no?, doncs, s'han avançat, no?, i han estat pioners, no?, amb tota aquesta mirada sostenible als centres educatius, doncs ens interessa, no?, saber què s'ha fet al territori i poder també doncs, incorporar, no?, aquestes visions i poder doncs, una mica doncs, crear, no?, aquesta política entre tot el sistema educatiu. I, per tant, una mica dir doncs, que sí que, evidentment, doncs, tradicionalment el Departament d'Educació no ha posat la mirada doncs, en aquesta part sostenible, no?, aquesta mirada verda, no?, de tot el sistema, però fa doncs, ja un temps, no?, que hi estem treballant i també doncs, és important, no?, aquests recursos que ens posen a la base de la Comissió Europea, perquè si no també doncs, necessitem, no?, persones i recursos econòmics, no?, per poder tirar endavant nous projectes i per tant també doncs, convidar doncs, a tothom, no?, a tots els centres doncs, que ens puguin estar escoltant també, doncs, que es puguin posar en contacte amb nosaltres, a Gabinet Tècnic, i una mica doncs, perquè ens estem molt interessats en conèixer totes les experiències que s'estan fent els centres en aquest àmbit. I només una mica era per dir que hi estem treballant i que seran benvingudes totes les aportacions i vull dir, podem posar aquí el correu nostre, vull dir que cap problema, només això i gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyora Elvira, per la seva intervenció. Es fa evident doncs, que aquest tipus de problemes complexes que planteja l'informe que presentàvem avui doncs, es poden veure des de moltes perspectives i segurament aquest tipus de sessions doncs, són enriquidores perquè fa que veiem una mica més enllà del que és la nostra pròpia àrea o el nostre propi departament o fins i tot el nostre propi entorn. Nosaltres des del departament us vam enviar unes enquestes per respondre tant a centres o personal que treballa en centres
educatius, així com entitats, però degut a la poca resposta que hem obtingut no tenim resultats per oferir-vos. Així que, tanmateix, agraïm molt a les persones que s'hi van donar resposta a aquestes enquestes i passarem ja al que serà el darrer bloc de la sessió d'avui, que seran els comentaris, les observacions i les preguntes que han pogut fer els assistents a través de l'eina Miro o del chat. Ara tots els ponents, si us plau, us agradaria quan comencem el torn de preguntes i de debat que tots us pugueu encendre la càmera i així em podré adreçar a vosaltres. Ara compartiré la pantalla amb l'eina del Miro. Bé, imagino que es pot veure bé. Per que hi ha comentaris i hi ha preguntes, de totes formes, mentre duri el debat, us convido a que feu els comentaris i les preguntes que creieu. Penseu que jo ja he utilitzat anteriorment aquesta eina, però us he de dir que la primera vegada que la vaig utilitzar va aparèixer així, tot en blanc, i no sabia on era. I és perquè si mireu aquí a la part inferior a la dreta, hi ha com un zoom en un quadre negre. Llavors, vosaltres podeu reduir el zoom i llavors sí que us podreu desplaçar. Ho explico sobretot perquè per a gent que no hagi utilitzat abans aquesta eina, doncs potser al principi pot ser una mica complicat. Llavors, podeu fer zoom, podeu fer doble clic al panel i escriure la vostra pregunta o el vostre comentari. Bé, doncs sense més dilació, donem pas. Faré, si us sembla bé, faré primer els comentaris i després ja adreçarem les preguntes a qui pertoqui. Respecte a la primera ponència, si no m'equivoco, la ponència de la Tatiana, hi ha un comentari que diu una molt bona reflexió i un bon exemple d'experiències tangibles molt interessants. Felicitats. Un altre comentari molt interessant. I aquí hi ha una pregunta, un parell de preguntes que les deixem per més endavant. Aquí hi ha preguntes, hi ha un comentari que diu és important ser coherent amb les nostres accions. Penseu-hi, panelistes, ara hi anirem i us preguntaré sobre això. Nosaltres també, adreçat a Raül Curto, entenc, nosaltres també hem trobat molta burocràcia per avançar en temes mediambientals. Més preguntes. I, finalment, un altre comentari respecte a la darrera taula que hem tingut avui. És molt interessant veure com treballar per alguna cosa comuna. Pot canviar la forma com es treballa amb els actors del territori. Bé. Doncs torno enrere i vaig a fer les preguntes per ordre. Aquesta pregunta és força genèrica. Quins penseu que són els interlocutors per trobar reptes? Estem parlant de reptes complexos, d'agendes compartides. Quins penseu que són els interlocutors per trobar-los? Ajuntaments, consells comarcals, els centres d'educació han de ser sempre proactius? Obro la pregunta a tots els panelistes, si hi ha algú que vulgui començar, endavant. Jo, perdoneu, crec que és més important trobar el repte primer i després anar a buscar l'interlocutor per a solucionar el repte. I quan diu que hem de ser proactius, jo crec que tots hem de ser proactius sempre. Això és el motor del canvi. Mentre no hem de ser proactius i resilients i descobrir quins reptes tenim mitjançant l'observació directa, en el nostre cas, del territori, perquè són tan evidents els problemes que els reptes són fàcils de trobar, perquè és qualsevol cosa que ajudi a solucionar el problema que tenim. Llavors, a partir d'aquí tenim identificat el problema i sabem quin és el que volem assolir per a resoldre aquest problema, llavors buscar l'interlocutor
que pugui ajudar en aquest treball. Jo crec que és més, és com tot. Primer, nosaltres hem d'actuar, hem d'estar disposats a actuar i després buscar l'ajuda necessària per arribar a bon port. Gràcies. Si algú més vol donar resposta, podeu respondre directament. Si no, passo a la següent pregunta. Aquesta va adreçada a Raül Curto. Creu que aquesta generació de joves serà la que definitivament impulsi la lluita contra el canvi climàtic, entre d'altres ODSs? Moviments com Fridays for Future són esperançadors. Raül Curto. Crec que definitivament aquesta ha de ser la generació que impulsa la lluita contra el canvi climàtic. No hem d'esperar més generacions, no n'hi ha més. I definitivament, si no és aquesta generació la que l'impulsa, perdrem la lluita. Això ho trobo claríssim. Estan sortint cada vegada més moviments i ho trobo molt positiu i trobo que cada vegada estem impulsant més el treballar contra el canvi climàtic i penso que s'ha de fer ja ràpid. Abans estava criticant el Departament d'Ensenyament perquè portem 2 anys intentant fer un canvi de comercialitzadora i no s'ha fet. No eren ànims de fer una crítica destructiva. El que volia és, sabia que hi ha gent del Departament d'Ensenyament escoltant-me i he volgut aprofitar l'ocasió per poder canviar això. Jo penso que nosaltres no hem sabut canviar de comercialitzadora, no hem sabut treure l'entrellat. Jo crec que el Departament d'Ensenyament, algú hi ha que li seria molt fàcil fer un canvi de comercialitzadora. De fet, a la primera cimera catalana que es va fer contra el canvi climàtic, que es va fer el gener de l'any passat, que fa un any i mig, un dels objectius que es proposava era fer un canvi a una energia 100% renovable en un període inferior a 5 anys. Clar, si es demana això a totes les entitats que participen en la cimera, jo crec que des de la Generalitat s'hauria de fer en un període de 5 mesos o d'un any. Soc conscient de que el Departament d'Ensenyament té molta... Bueno, tots tenim molta feina en la pandèmia i el Departament d'Ensenyament sé que en té molta per repartir dispositius, per fomentar la connectivitat dels alumnes, per evitar contagis entre tot el professorat, l'alumnat i el PAS. Soc conscient de tot això, però jo penso que seria una acció molt fàcil de fer. No entenc per què no s'ha fet encara. És simplement un canvi de comercialitzadora. No sé si algú podria respondre. I la pregunta jo responc que sí, que ha de ser aquesta generació la que ho ha d'impulsar, això. Gràcies. Gràcies, Raül, per la teva resposta. Dono pas, si us sembla bé, a la següent pregunta. Com la participació en aquest tipus d'experiències ajuda a fer un canvi en la manera de formar els estudiants? Quins aprenentatges s'extreuen per part del professorat? Professors, personal de centres educatius? Raül, David? David, sí, o Carlota? Sí. Estava una mica pensant, no? Val. Us deixo uns segons per pensar la resposta, si voleu. Bé, si vols, començo jo i... Endavant, digues. M'interrompixes, David. Molt bé. De la manera de que els alumnes facin un canvi, això crec que ho he dit jo, bueno, ho ha dit més gent, però jo ho he dit. El fet de fer un treball de recerca per presentar un treball de recerca, i ara estic parlant del projecte L'Ocrit del Delta, els alumnes aprenen coses, sempre aprenen coses. I ho veuen com uns coneixements que han anat adquirint i els van plasmant en un treball i ho posen allí. Si tot aquest treball de recerca va encarat a evitar la problemàtica que té el Delta de l'Ebre i eliminar la subsidència i la regressió, no ho han agafat com uns coneixements adquirits. Això ho han agafat com algo que poden aplicar. Jo, les alumnes que han fet aquest treball de recerca m'he preguntat moltes vegades, i això per què no ho fem? I per què no provem de fer això? És una altra manera d'adquirir conceptes. Crec que això és molt positiu i està molt bé treballar encarat a una cosa de solucionar una problemàtica del territori. I en això té molt que veure tot tal com ha treballat la Fundació Cívica en Òmnium, que va agafar una plataforma digital per posar en contacte científics, en estudiants i en professors, que ha funcionat bastant bé.
no sé, penso que és molt motivador que es facin projectes d'aquest tipus. Gràcies, Raül. Carlota o David? Bé, en el cas de l'FP, a veure, aquest canvi ja s'ha produït. Vull dir que el sistema ja ha provocat aquest canvi. Val? Vull dir que el Departament d'Educació, doncs, bueno, evidentment l'FP, doncs, es basa, no?, en l'assoliment de competències professionals per part de l'alumnat. Per tant, doncs, diguem-ne, està molt clar que l'FP hauria de ser menys F i més P, hauria de ser menys formativa i més professional. I per tant, diguem-ne que aquesta manera de treballar el que ha de fer és reflexionar el professorat, val?, per saber en quin moment està. D'acord? O sigui, estem parlant de transferència de coneixement i prou, no? Estem parlant de, no?, d'allò que ha après a la universitat, doncs fer la transferència a l'alumnat. En l'FP això no hi cap, d'acord? Vull dir que en la mesura que l'alumnat no treballa sobre projectes reals, no, amb una visió, no?, d'assoliment de competències, és que no té sentit, no?, estar formant alumnes en l'FP. Val? Vull dir que el Departament d'Educació ha fet en els últims anys un esforç de formació, de programació i avaluació per competències, de treball per projectes, de treball per reptes, que segurament no ha fet cap altra administració educativa. Val? I, evidentment, que en les xarxes de, no?, de centres s'impulsa el treball en aquesta direcció. Val? De que segurament s'ha produït el canvi en l'FP de forma majoritària, però bé, encara hi ha allò nuclis resistents que no acaben de veure, que és que no té cap sentit, doncs, estar treballant al marge dels sectors professionals, no?, i de les empreses que estan vinculades al, no?, a la teva família professional, no? De que jo voldria insistir en això, no?, que en l'FP el canvi ja s'ha produït. No? El que es tracta és de que això, doncs, diguem-ne, doncs, diguem-ne, es generalitzi i d'alguna manera es sistematitzi, doncs, sortir de l'aula i de la porta del centre i veure el que està passant, no? Quina és la realitat dels sectors professionals vinculats als estudis i després, evidentment, que esperant, no?, responent a alguna pregunta similar, esperant trobar resposta en les empreses, no?, en tant que l'FP és un pou de talent i on estem formant, no?, futurs professionals d'aquests sectors professionals. No té cap sentit que vagi cadascú pel seu compte o, diguem-ne, ignorància. D'acord? Molt bé. Moltes gràcies, David. No sé si, Carlota, vols afegir alguna cosa més? Sí, si m'ho permeteu, afegeixo perquè estic molt d'acord amb el que han comentat tant en David com en Raül. En tot cas, només afegeixo, com per anar enriquint el debat, que jo penso que els estudiants, vinguin d'on vinguin, aprenen a treballar d'una forma multidisciplinar i interdisciplinar. És a dir, a vegades estem com molt acostumats o tenen com un xip. És veritat que aplica molt a l'àmbit universitari perquè ha d'estar tot el dia amb estudiants d'ADE, amb professors d'ADE, metges estan tot el dia amb metges, infermers estan tot el dia amb infermers, i el fet de treballar d'aquesta forma el que provoca és que vegin clarament que aquests reptes es resolen no només interinstitucionalment, sinó interprofessionalment. Per tant, que cal la visió de moltes persones diferents i des de vessants diferents per resoldre'ls. Per tant, aprenen això per un costat. I per altra banda, i per mi és molt rellevant, aprenen moltes coses que tenen a veure amb els valors i amb una pràctica professional basada en l'ètica, basada en els valors, basada en la col·lectivitat. I per tant, jo crec que trenca una forma de com han après fins al moment, no? Ja s'intenta des de que són petits, que lògicament es desenvolupin com a persones globals i honestes i ètiques i pensant en el bé comú, però la realitat és que a vegades la temàtica passa per davant de tot això i, per tant, aquests projectes jo crec que posen en valor tota aquesta qualitat humana que al final és el que treu els projectes endavant. Per tant, des d'una visió molt holística i molt global, jo crec que els hi dona una visió molt interessant. I com comentava quan explicava la nostra experiència particular, els hi aporta des del principi un sentit, diguem, de contribució, que això és el motor del fer humà,
no? És a dir, totes les persones necessitem sentir que estem contribuint a alguna cosa i que estem contribuint a alguna cosa que ens transcendeix però que és important. I, per tant, aquests estudiants, aquestes persones que estan en un procés de, no? de creixement personal i acadèmic, fer-ho mentre senten que ja estan fent aportacions a la societat, home, els hi posa, els motiva i els endolla per seguir pedalant. Per tant, és una experiència interessantíssima. Moltes gràcies, Carlota. Donem pas a la següent pregunta, que és una pregunta més genèrica. La podrem obrir a tots els ponents. Com reben les empreses aquest tipus d'iniciatives? Entenc que podem parlar de diferents tipologies d'empreses, que podem parlar fins i tot a vegades d'associacions empresarials. Com creieu o com veieu vosaltres, com percebeu que les empreses reben aquestes iniciatives? S'impliquen? Els interessa? Volen seguir treballant aquest tipus de reptes? Bartomeu, endavant. Jo com a empresa, jo penso que ens interessa moltíssim, per diverses raons. I nosaltres, de fet, tenim molts estudiants que estan treballant amb reptes. Això sí, és important, com s'ha dit abans amb les respostes als companys anteriors, s'ha de veure que hi ha una implicació, ha de veure que la persona, l'estudiant també, veu que allò té una aportació seva i que forma part del projecte. Això per una. I nosaltres és la manera d'integrar ja, des de quan s'està estudiant, la pràctica, sigui de la medicina, infermeria o sigui de la FP, a la realitat de les organitzacions, perquè canvien. O sigui, cada organització varia, és a dir, va variant. En l'època del Covid, doncs això ens ho ha demostrat cada mes, no? Però el fet de tenir integrat els alumnes aquí en el moment zero, des que comencen els estudiants, jo penso que és la base, és que han de conèixer la realitat de tal com és. I fer, a més, amb reptes que tinguin inici i final per ells o una continuïtat, és la clau de l'èxit. I ja dic que nosaltres podem tenim diversos d'èxits amb aquests estudiants, i no només d'universitaris, també d'FP. Jo penso que això és important, però s'ha de planificar molt i s'ha d'integrar molt el que és amb el territori. Nosaltres estem aconseguint una cosa de la mà també de la universitat i d'altres organitzacions aquí a la comarca del Vallès, que estem integrant. Jo penso que aquesta integració, i des de l'estudi, des del moment on li toca, però des del minut zero, jo penso que és fonamental. I això facilita després que la incorporació al món laboral sigui molt més fàcil. No hi ha de fer una adaptació, sigui molt més fàcil. I això és importantíssim, perquè nosaltres havíem dedicat molts esforços amb aquest tema, no? Adequar-nos amb el lloc de treball. Aquesta adequació ha d'estar des d'allà. Jo penso que això és vital i per ara. Hem sentit molts elogis cap als joves, no? Com una nova generació que sí, sembla estar disposada, no? Doncs, per exemple, lluitar contra el canvi climàtic, la innovació, l'energia que poden oferir les empreses. Quina llàstima que tinguem la taxa d'atur juvenil que tenim, no? Perquè pot arribar a ser una mica desencoratjadora per als joves, no? Però tot i així, veiem que l'existència d'aquests projectes lligats a la formació professional o a la universitat, treballant conjuntament amb administració pública, amb entitats locals, pot arribar a funcionar. Jo penso, mira, només dit, ara que has dit això, només la nostra organització, bàsicament, el fet de fer les pràctiques i els reptes aquí és un aparador per a l'inserció laboral. És un aparador boníssim. De fet, més del 80% dels alumnes que passen aquí per pràctica, si sol·liciten la feina, es queden. Això, la continuïtat ja es veurà, però es queden. Això és altíssim. Però això no és d'ara, el món de la salut ja s'ha passat, però encara ara més. Jo penso que han de tenir clar, s'ha d'explicar les coses, d'integrar-ho des de l'inici i veure que des que està estudiant l'alumne, sigui FP o sigui a la universitat, està veient que ja hi ha una possibilitat perquè estan anant a l'empresa.
O sigui, a més, estem potenciant aquest valor, aquests valors de les organitzacions, de l'esforç, del treball, que moltes vegades s'ha dit, i al final ho tenen, el que passa és que s'ha de plasmar, s'ha de veure. I això, en una aula costa molt de veure. Molt bé. Passem a la següent pregunta. Estan preparats els centres de formació, les entitats i les administracions per treballar amb agendes compartides? En cas negatiu, què hi manca? Pregunta oberta a tothom un altre cop. Estem preparats tots plegats per treballar d'aquesta manera en què s'explicava a la metodologia? Sí, sí, jo entenc que sí. Jo entenc que sí. Allò, citant a la Carlota, darrere dels centres de formació, les entitats i les administracions hi ha persones. I, per tant, l'única cosa que manca, no, en cas de que això no funcioni, és compromís. I el compromís sempre és personal. No? A la mesura que les persones que formen part d'una organització volen articular-se a una agenda compartida, home, és que el mínim és estar compromès, perquè és que si no ja no t'hi posis. Que en aquest sentit, doncs res. Vull dir que jo penso que sí que estem preparats i, de fet, no, els tres casos que s'han plantejat són un exemple, no, de que s'està preparat. Val? El que passa que és això. En funció del nivell de compromís, les coses funcionen millor o no tan bé. I després, referent una mica al tema de com reben les empreses aquest tipus d'iniciatives, home, depèn. No? Els centres d'FP de vegades ho tenim complicat, no? Perquè a porta freda presentar-te a una empresa, hola, no? Vinc a proposar-te, no? Aquí tens el meu catàleg de serveis perquè ens posem a la teva disposició per solucionar, no, reptes vinculats a la teva activitat empresarial o, bueno, fer-te, prototipar-te, no, coses que estiguis treballant, d'acord? És molt complicat. En canvi, sí, doncs, en l'agenda compartida, com en la nostra, hi ha associacions empresarials, d'acord? La Cambra, no? I altres actors potents, no? Que estan directament, no? Diguem-ne, vinculats amb les empreses, és molt més senzill, d'acord? Que siguin ells els que també impulsin aquest tipus d'iniciatives. Molt bé. Alguna altra visió al respecte? Passem, doncs, a la següent pregunta. Aquesta pregunta va adreçada a la Mònica Canyamero, de Granollers Mercat. Mònica, ens pregunten: quins són els incentius per a l'àrea de promoció econòmica de treballar amb aquesta metodologia? Bueno, a veure, quan nosaltres ens vam plantejar el fet de treballar per incentivar la transició cap a l'economia circular i en particular la simbiosi industrial en els polígons, un dels objectius, si no el més important que teníem, era materialitzar casos de simbiosi i d'economia circular en el territori, ajudar a fer-los efectius per tal de que fossin referents propers, locals, i animessin, fessin evident, no, que això és possible i que ens hem de moure cap aquí. Llavors, el nostre paper sempre ha estat el de facilitadors, perquè no tenim els coneixements tècnics necessaris per resoldre i impulsar totes les iniciatives que pensem que poden tenir sentit en aquest àmbit, però sí que tenim les capacitats de connectar i organitzar aquestes connexions per tal de donar resposta. Llavors, el fet de poder treballar conjuntament amb agents que són agents del territori, és a dir, amb els que ja tenim una base comuna molt forta, fa molt més atractiu el treball. I, a més, enforteix davant dels ulls de les empreses el valor que podem aportar. I al final tenim, doncs, el que busquem, no? El retenir el coneixement, atreure el talent i poder crear aquest entorn, no? més simbiòtic, que li diem, més avançat. Això per una banda. I després també, quan preguntàveu, no? que com reben les empreses aquestes propostes, jo crec que falta molt explicar-ho per la nostra part. És a dir, hi ha, jo crec, que encara un espai per explicar millor i comunicar
què és tot el que es pot treballar des d'aquesta nova metodologia, perquè moltes empreses encara estan diguem, el model previ, no? En el que sí que s'impliquen i creuen, però han de fer el pas per intentar doncs, incorporar aquesta nova manera de poder treballar amb els estudiants i amb els centres. I, de fet, és una de les propostes, no? I dels objectius que tenim també dins d'aquest projecte que estem impulsant a Granollers, i crec que ens en sortirem una mica. Moltes gràcies, Mònica. I tot seguit ja dono pas al que sembla que és la darrera pregunta que tenim. S'ha previst com articular aquests projectes per reptes amb projectes de servei comunitari aprenentatge-servei? Entenc que va adreçada... Jo sí, si m'ho permeteu... Endavant. En aquest cas, diguem, el projecte que nosaltres explicàvem dels estudiants del mestre d'educació infantil, en realitat ja és un projecte d'aprenentatge-servei. En aquest cas, no només és un projecte d'aprenentatge-servei, sinó que és un projecte d'aprenentatge-servei on barregem equips d'estudiants de primer, de segon i de tercer. És a dir, en aquest cas fem equips d'un alumne de primer de magisteri, un alumne de segon i un alumne de tercer. Els de quart no, però per un tema de logística i de com tenen el pla d'estudis. I plegats, duen a terme un projecte d'aprenentatge-servei vinculat a territori, que per tant l'impacte, diguem, en les seves qualificacions. I de fet, en aquest cas, fixeu-vos si anem enllà, que no impacta en una assignatura concreta, sinó que té un impacte en totes les assignatures del curs, en un percentatge important. Per tant, és un projecte transversal, multinivell i de servei. I així l'hem plantejat. Per tant, i penso que es pot anar molt més. És a dir, que aquí cada universitat podrà fer, diguem, podrà crear els projectes d'aprenentatge i servei que més s'adecuïn a les dinàmiques que tenen els diferents graus, per si tenen períodes pràctics o no, però penso que és una línia interessantíssima per explorar, perquè justament l'aprenentatge i servei va néixer perquè el procés d'aprenentatge dels futurs graduats i que seran professionals ja tingués un impacte positiu sobre entitats properes i que això revertís en el propi procés d'aprenentatge, com comentava molt bé abans el doctor Bartomeu Ayala, en que ja els estem formant perquè quan aterrissin després al món laboral no els vinguin sorpreses, no? O que ja estiguin situats en unes quantes coses que són importants. Per tant, no només s'hauria de poder fer, sinó que ja s'està fent i s'ha d'impulsar molt més, jo penso. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Carlota. Si us sembla, anirem donant per finalitzada la sessió d'avui. Repeteixo, ha estat una sessió molt interessant. Penso que sessions com aquesta són importants, no? Perquè ens fan reflexionar des de diferents punts de vista sobre quin futur volem per nosaltres i pels nostres fills. Em queda agrair novament als ponents, als moderadors, a l'Escola d'Administració Pública, en especial a la Clara, que ens ha estat ajudant amb tota la part tècnica de l'esdeveniment. I fins aquí donem per tancada la sessió i us convido a que ens trobem novament en una nova sessió molt aviat. Moltes gràcies a tothom i bona tarda. Molt bona tarda, gràcies. Adéu. Adéu. Bona tarda a tothom. Gràcies. Bona tarda.